Muy buenas tardes, bienvenidos. Son las 12 y 25 de la tarde. Arranca Hoy por Hoy, Gandía. Y me estarán escuchando a mí y no a nuestro compañero Daniel Ardiz. Bueno, pues porque hoy le vamos a robar un poquito de su tiempo. Daniel Ardiz, buenas tardes. Muy buenas tardes. Hoy me vais a dar vacaciones, ¿no? Hoy te vamos a dar vacaciones porque sabemos que está la Feria del Vino ahí fuera. Yo voy a hacer rapidito porque hemos estado en la inauguración de Fira Mercat Gandía, que está dedicado al sector del vino. Voy a meter la promo en el magazine de Telesafor a las 14 horas, repetición a 8 y media y 11 y media de la noche, y por el streaming en la web telesafor.com. Me he quedado con ganas de probar todos los vinos, hay muchas bodegas, y ahora, pues nada, os voy a dejar aquí, que yo me voy a ir a seguir degustando. Nos dejas tus dos horas de programa, entonces. Os lo dejo porque yo creo que el Club de Fútbol Gandía, jugadores, directivos, afición, se lo merecen. Se merecen todo este tiempo de nuestra sintonía de Radio Gandía Ser, este y mucho más, porque 75 años yo creo que os va a dar para mucho, ¿no? Muchas voces. Muchas voces. Estados anímicos mucho de todos los colores durante estos años. Así es que yo me voy al vino. Os quedáis aquí en Fomento, que tenéis mucho que hablar. Muchas gracias, Dani. Ya os paso la factura del tiempo de hoy por hoy. ¿Vale? Eso es, mil gracias, Dani. Venga, bueno, Kevin suerte. Marquina, muy buenas tardes. ¿Qué tal, Mar? Muy buenas tardes, encantado de estar aquí. Hoy se cumplen, o mañana más bien, 75 años de historia desde que el 26 de febrero de 1947 naciese un pequeño club en sus inicios, el Club de Fútbol Gandía, llamado, eso sí, a hacer en muchos momentos de su vida historia y también, por qué no decirlo, tener que renacer de sus cenizas cual ave fénix en otros momentos de la vida. Pero ¿qué sería, ¿no?, de la vida de cualquier persona sin esos altibajos, esos momentos de luces y sombras que al fin y al cabo nos hacen ser los que somos a día de hoy? Y lo más importante, sentirnos tan orgullosos de ser lo que somos a día de hoy. Hoy vamos a intentar recordar gran parte de estos 75 años de historia con muchos, muchos protagonistas. Muchos de ellos aquí presentes. Muchos otros a través de sus voces, nos llegarán a través de las voces que también escucharán ustedes en casa, en sus radios y también en sus casas, pero todos muy importantes, ninguno menos que el anterior. Ya de antemano pido disculpas por si nos hemos olvidado de algún nombre que debería haber estado y no estuvo, alguna voz que debería haber aparecido y no apareció. De antemano, disculpas. Saben que el tiempo es limitado en radio, que esto no es... no tenemos aquí libertad máxima al pertenecer a la SER, a ese gran medio de comunicación. Bueno, pues saben que a las 2:30 tenemos que cortar. Y ahí no podemos hacer más. Pero sí que nos acordamos completamente de todos ellos y desde aquí un fuerte abrazo. Así pues, sin más, arrancamos este especial Hoy por Hoy Gandía, 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía, de la mejor forma, con el himno de Miguel García Villar, del Club de Fútbol Gandía. Hemos escuchado, yo creo que en infinidad de ocasiones, pero que a lo mejor no recordamos que tiene una letra. Este himno del Club de Fútbol Gandía tiene letra, tiene además una letra, bueno, bonita y recordada. Arranca así, dice: es el Gandía un equipo de la más rancia solera, de cuando juegan al fútbol, con ellos no hay quien pueda. Es la afición gandiense la que pide con tesón que juegue y venza al equipo para ser el campeón. La camisola que viste en blanquiazul son sus colores, hay que defender la ultranza junto a sus seguidores. Gandía tiene un equipo con un buen entrenador que junto con la directiva nos dan tardes de esplendor. Esta es la letra de este himno del Club de Fútbol Gandía, que hemos escuchado en infinidad de ocasiones y, repito, yo no había escuchado en voz. Y aquí lanzo una propuesta a los dirigentes actuales y futuros del Club de Fútbol Gandía. Vamos a regrabarla otra vez, ¿no? Vamos a intentar remasterizarla y escucharla de nuevo, porque veo los ojos brillantes de Jesús Sendra y yo creo que quedaría mejor imposible. Tenemos a los dos primeros invitados de la tarde.
un 75 aniversario, un especial 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía, no puede arrancar de otra forma sin el máximo representante del club, don Jesús Sendra. Muy buena vesprada. Muy buena vesprada. Y sin el máximo representante de la ciudad, José Manuel Prieto, alcalde de la ciudad. Buena vesprada. ¿Qué tal? Buena vesprada. Bueno, en primer lloc, comencem amb Jesús. 75 anys d'història, Jesús. Sí. 75, es diuen ràpid, amb grans equips que han desaparegut, i tenim un ben propet, l'Ontinyent, que ha tingut que renaixer, i el Club de Futbol Gandia, a pesar de tot, ahí ha estat sempre. Bueno, efectivament, ixa era una de les nostres, diríem, idees o aspiracions sempre, el procurar mantindre la identitat del club, en 75 anys tindre el mateix nom, Club de Futbol Gandia, el mateix escut, els mateixos colors blanc i blaus, i era una de les idees de resistència que sempre fèiem de mantindre tot això com en l'any 47. Com en l'any 47, quan don Andrés Merí, parlarem avui amb el seu fill, va decidir crear un equip de futbol on sí que hi havia prèvies futbolístiques, però com a Club de Futbol Gandia encara no havia nascut res. I des d'aquell moment, 75 anys d'història, amb llums i ombres, com hem dit, però que resistís el que li porten i el que li vinga. Sí, probablement el Club de Futbol Gandia siga un exemple de resistència, perquè 75 anys, i com diguem sempre, com totes les coses de la vida, les institucions tenen pujades i baixades, molt més bons i molt més dolents, però nosaltres hem pogut mantindre este club i hem pogut mantindre la seva filosofia, la seva vinculació en la ciutat. No tenim que oblidar que ara n'hi ha en la ciutat infinitat de clubs esportius i moltes coses, però en els anys 40, 50, 60 de l'any passat, pràcticament el Club de Futbol Gandia sempre era l'únic referent esportiu i social que hi havia en la ciutat. És, per exemple, de recordar les vesprades dels diumenges, el passeo i el carrer Barx i tal, era tot una riuada de gent que anava al camp de Montúber perquè no havia altra cosa en la ciutat més que el Club de Futbol Gandia. Jo crec recordar, no?, el Natació i Esports Gandia, que té 90 anys, sí. No? Hi havia ciclisme també de qualitat en la ciutat, però, clar, naix el Club de Futbol Gandia i comença tot. José Manuel Prieto, alcalde, bona vesprada de nou. Què tal? Bona vesprada. 75 anys d'història d'una entitat que possiblement siga a nivell esportiu de les més importants de la ciutat en diferència. Bueno, els clubs, les associacions, estan fetes del caràcter de les persones, ho ha dit el president, el caràcter d'esta ciutat és de resistència sempre, de superació de l'adversitat. Això va un poc en el caràcter del nostre poble. Els valencians som així, crec que també els gandians, que a més som un poquet orgullosos. Així és que això és el que traslladem, no? La manera com fem les coses. Si hi ha una massa social tan important tants anys després, i el Club de Futbol Gandia en aquest moment té moltes llicències actives d'esportistes, des de ben jovenets fins a les categories superiors, crec que això és mostra de com està feta aquesta ciutat, de com entenem la vida, els qui així vivim. I crec que aquesta mostra d'orgull i aquesta capacitat de superació d'adversitats molt complexes, especialment les econòmiques, que solen ser sempre les més insalvables, mereix el reconeixement de la nostra ciutat. Jo crec que t'ho ha preguntat alguna vegada, José Manuel Prieto, però avui vaig a tornar a fer hincapeu en això, no? Podria semblar que potser José Manuel Prieto està un poc allunyat del futbol, però res més cert que això, perquè fill de jugador blanc i blau, fill de jugador de futbolista de l'equip de Futbol Gandia. Mon pare vestia la samarreta del Gandia, a més en moltes categories. Crec que, no vull que enganyar-me en les dades, però crec que el número era el 10, i si no m'equivoque, va vindre de la mà... Era Pepe Brines, l'entrenador, que era entrenador en altres facetes, i va aportar a uns quants d'aquells que van començar a fer bon futbol. Jo no he heretat la destresa futbolística, però per lo menos encara conservo un poquet de la memòria. Bueno, lo bo que feia ton pare en el peu ho fas tu en la mà. Efectivament. Intentem. No. Hi ha una de les coses que va dir Jesús Sendra el dia que va fer la inauguració de l'exposició, i jo crec que és molt important també a l'hora de parlar del Club de Futbol Gandia, d'esport en general, però del Club de Futbol Gandia en particular, i és com una marca com és Club de Futbol Gandia porta el nom de la ciutat arreu del país durant molts i molts anys. Eixa publicitat gratuïta que dona l'esport, gratuïta entre cometes, no? Però gratuïta que dona l'esport, bueno, és impagable al final. Sí, un dels elements de promoció exterior de la ciutat és l'exportació de talent. Si una ciutat és talentosa, si hi ha gent que sap fer bones coses i que sobreïix en un àmbit, i jo crec que en l'àmbit esportiu el futbol ha sigut mostra d'això durant molt de temps,
s'ha de posar en valor. Una de les projeccions, una de les coses que hem exportat, no sé si Jesús estarà d'acord, és talent. Sí. I quan van a les ciutats d'Espanya i veuen Gandia, pues sí, per lo menos que s'assusten un poquet i a l'hora d'assustar-se que diguen, bueno, quina maestria en el xoc, però sobretot quina classe en la manera de fer les coses. Això és el que ha suposat que el Gandia correguera com corre fins ara per moltes ciutats d'Espanya, amb alguns intents de segona divisió A, inclús. Jo recordo alguna de ben jovenet de segona A. I és que, ho dius, Jesús, l'altre dia en l'entrevisteta que vam tindre en Fem Esport, que tu també és un poc a l'inversa, no? Gràcies al Club de Futbol Gandia t'has recorregut tot el Mediterrani, part de l'interior, el nord d'Espanya, has recorregut pràcticament tot el país. Sí, és que sobretot quan estàvem en segona divisió B, el grup tercer, pues, agafava equips des del Principat d'Andorra fins a Andalusia, no? I això et donava ocasió a poder anar, quan podies, el cap de setmana que podies tal, a seguir el club i conèixer Girona, Lleida, Barcelona, Terol, no sé què. I una anècdota que recorde, que saps que te'n vas contar moltes, sí, moltes ahir, que ne tindria un muntó. Per exemple, recorde un dia en Girona, a les 12 del matí, en una glorieta, veure allí el cartel Club de Futbol Gandia, Girona Club de Futbol. Em va pegar un subidón de veure, che, el nom de Gandia en una glorieta de Girona que anem a jugar esta vesprà a Montilivi. I que diu això, pues, moltes coses, en Ceuta, en Andorra, en molts puestos, recordo quan vam anar al Principat d'Andorra, també un partit diumenge de matí, i allí veure el Club de Futbol Gandia en Andorra, en Terol, en Cartagena, en tots els llocs, pues, donava molta satisfacció i molta alegria, perquè era un promocionar d'alguna forma la ciutat per tots els puestos. I precisament, Jesús, quan vas arribar tu a la presidència, l'equip passa una situació econòmica complicada, difícil, i gràcies al teu esforç impagable va reflotar, i de quina manera? No, bueno, això és el de menys. Així, lo important és que va haver un grup de persones que van tindre una fe i una constància de pensar. Havia dues idees. Una, quan més de quatre voltes es plantejava ja anem a deixar-ho, Gandia va desaparèixer. No mos podia entrar en el cap això, que una ciutat com Gandia es quedara sense club de futbol, que és a nivell estatal el referent mediàtic de premsa, ràdio, televisió. No mos podia entrar l'ànimo. I l'altre, pensàvem que algun dia passaria algun milagre, alguna cosa, que les coses millorarien i es solucionarien. I per fi, gràcies a Déu, pues, ha sigut així. Han passat uns anys molt roïns, però poquiu a poquiu ha anat remuntant-se, i ara ens trobem en un moment, gràcies a la col·laboració de l'equip de Parol i de Libero Parri, i gràcies un poquet a la renaixença de l'afició i tal, ens trobem en un moment que tornem a veure el camp de futbol ple. Hi ha hagut dos o tres dies que la tribuna té 700 o 800 persones, i si la cosa va bé i poguerem consumar l'objectiu que volem de pujar a tercera divisió i tal, doncs pensem que poquet a poquet el club tornarà a ser ixe dels anys 80-90, que en segon B s'omplia el camp. Esperem que així ne siga. Ja per acabar, José Manuel Prieto, orgullós, no?, d'un club en com solen dir habitualment, no?, en tanta solera. No? M'agrada el que veig, ho comentava el president, veure el camp que s'ompli els caps de setmana, l'afició, el sentiment pels colors. És un bon indici, és un bon camí. Crec que estem en el bon camí per aconseguir de nou fites esportives i èxits esportius. I jo torno al principi, com els de Gandia som un poquet orgullosos, doncs cada volta que el club guanya, mos alegrem. Ojalà aquesta consecució de victòries mos faci ascendir, Jesús. Ojalà. Ojalá. Jo em quedé amb la coincidència de les camises dels tres, eh? Ens hem posat els tres de les escoles. I la corbata blava, per si acas. Bueno, José Manuel Prieto, alcalde de la ciutat, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Jesús Sendra, no te'n vagis molt lluny, que després tornaràs un poquet més, vale? Quan vulgueu, a la vostra disposició. Ja saben que tenen que passar moltíssimes persones avui per ací, així que anem rapidet. Anem a sentir, quatre consells publicitaris i seguim ací, a Hoy por Hoy Gandia, en este especial 75 aniversari. Hoy por hoy Gandía en directo desde Fomento. En el 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía, Marc Oliva.
Seguimos cuando son exactamente las 12 y 42 de la tarde. Seguimos en hoy por, iba a decir en Ser Deportivos Gandía, que es la costumbre, pero no, en Hoy por Hoy, en Hoy por Hoy Gandía, en este especial 75 aniversario. Yo creo que no puedo estar más, o sea, mejor acompañado en estos momentos. Hoy nos acompañan tres ilustres, en este momento tres ilustres, luego vendrán algunos más, tres ilustres de la historia del Club de Fútbol Gandía. Sin ellos, estoy seguro que la historia que estamos contando hoy, les aseguro que no sería la misma. Vamos por orden, me da igual por un lado que otro, pues empezamos por ti, Manuel Guijarro, muy buenas tardes. Buenas tardes. Pedro Avilés, buenas tardes. Buenas tardes. Y Carlos Santandreu, muy buenas tardes. Acércate un poquito al micro, Carlos, si te parece. ¿Qué sería de la historia de Gandía sin estos tres apellidos? Atentos, Guijarro, Santandreu y Avilés, o en el orden que quieran. Es espectacular. Yo me gustaría, en primer lugar, bueno, que me contaseis, empezamos en el mismo orden que decía, ¿cómo recuerdas, Guijarro, porque los tres habéis estado muchos años defendiendo los colores blanquiazules, ¿qué recuerdas de toda esa etapa desde tu más juventud máxima, que empezaste muy, muy, muy jovencito en el primer equipo, hasta ya la veteranía, donde incluso sigues un poquito siguiendo los colores blanquiazules? ¿Cómo recuerdas toda tu etapa en el Club de Fútbol Gandía? Pues la pregunta en sí ya me hace que me ponga la piel de gallina, ¿no? A la vez se me hace difícil resumir tanto tiempo en breve espacio, ¿no? Pero sí que es verdad que recuerdo el acogimiento tan, tan cálido que tuve por parte de todos, ¿no? Viniendo hacia aquí, venía tratando de recordar todos los nombres y es imposible. Es imposible acordarse de todo el mundo. Y sí que de alguna manera me gustaría agradecer a tanta gente, a tantos aficionados, a tantas empresas. Es lo que esa pregunta me lleva. Es decir, creo que igual que sin nosotros, sin esas sin esa afición, sin esas empresas que en un momento dado se volcaron, y quiero acordarme de Dulce Sol, porque es la que te llevábamos en la camiseta. Es decir, y de alguna manera pues también haría un llamamiento con esto pues a que esas empresas de Gandía, dentro de sus posibilidades, volviesen a unirse, ¿no? Porque igual que han cumplido 75 años, no sé, me gustaría celebrar por lo menos los 100 años, ¿no? O verlo a partir de ahí. Y bueno, los recuerdos son muy grandes, muchos recuerdos, pero sobre todo la calidez y sobre todo la enseñanza, porque fue para mí una enseñanza de vida. Pedro Avilés, un poco la misma pregunta. ¿Cómo recuerdas tu extenso paso por el Club de Fútbol Gandía? Bueno, pues de una manera maravillosa, porque además aquí están los dos compañeros, aquí hay otro compañero. Hay algunos más que vendrán. Yo destaco eso, el compañerismo que existía, la amistad. Bueno, por supuesto lo que ha dicho Manolo, la gente se volcó en con nosotros, nos llevó en volandas, porque realmente el equipo lo llevaba la afición, y más en la liguilla, cuando subimos más palomas, o sea. Y bueno, yo me aborrono cada vez que lo pienso, de verdad. Incluso tengo partidos grabados y he estado recopilando unos cuantos y viéndolo. El campo lleno, la gente gritando, o sea. Esperemos que ahora con la promoción, Dios quiera, que el Gandía pueda volver a subir. Así y es. Que la gente se vuelva a menear otra vez y que haya otro. Bueno, el que hubiera la mitad de lo que había, ya me conformaría. Ya sería bueno, la mitad de lo que hubo en Maspalomas ya agradeceríamos que pasase. Carlos Santandreu, un poco lo mismo, ¿no? Has vivido muchos momentos de todos los colores, podríamos decir, vestido de blanquiazul. Sí. ¿Cómo es este paso? Yo lo que más, casi coincido lo mismo que ellos, compañerismo. Yo siempre, desde que empecé con 17 años en el club, yo era segundo año de juvenil, se lesionan los dos delanteros que habían y como no había más, pues oye, coge el chaval de ahí y me eches a poner lo que fas. Y la verdad que me sentí, pues, ¿de qué te diría yo? Pedro, Montaner, Pomar, Agapito, gente veterana que era buena. Y luego yo te digo la verdad, los años siguientes que me pasaron y cuando yo fui veterano, intenté hacer lo mismo con Ignacio, con Náuseas, con Fidel, con todo. Es verdad, siempre he vivido, así como han habido equipos, que han habido grupos, ha habido veteranos tóxicos, veteranos de... No, siempre ha habido un... Siempre tengo ese recuerdo de tener una ayuda o ayudar. Sí. Es verdad, yo me acuerdo. Yo, por ejemplo, es que yo, sobre todo a los chavales jóvenes, cuando en mi segunda etapa del Gandía, cuando yo ya volví de mi periplo por Cataluña y todo esto,
Yo es verdad, yo les apoyaba para que no tuviesen miedo, porque ibas a campos y muchos campos íbamos, éramos el Gandía. Claro. Y vas a la guerra. Y yo siempre les haga, aquí estoy yo, a muerte, tú tírale, que aquí ese me lo cepillo, no te preocupes, tranquilo. Y era siempre ha habido esa seguridad, ese compadreo, porque nosotros pasan los años y dices, bueno, yo te lo digo, yo en mi casa no tengo una foto de fútbol, ni una. No sé, pero, si en eso coincidís, ¿no tenéis recuerdos de vuestra época? Nostálgicos. Sí. Pocos, yo la verdad que pocos. Yo no, ¿sí? Pocos. Yo no tengo ni una. Curioso, pues yo que no he hecho nada en deporte, tengo ahí 4 medallas colgadas y no he hecho nada. Mis recuerdos son este momento, el sí. Gandía, este libro que lo tengo dedicado por el entonces presidente de la Federación Española. Sí. Me lo dedicó ese día cuando hicieron hace 25 años. Yo qué sé, cuando nos juntamos, de cuando en cuando para comer, pues eso es, o veo al presidente y me alegro porque dices, jolín, veo Pepito Tano, que ha sido un grande mecenas en el deporte de Gandía, pues ves esas cosas y eso es lo que a mí me trae el fútbol, el deporte, todo. Imagino también, ¿cómo se fue vivir desde dentro lo de Maspalomas? Oh, aquello, porque entonces yo era un chiquillo y no era consciente. Hoy sí que lo analizo. Entonces, yo qué sé, yo pues era como Pedro, una cabra loca, y aquello era un subidón que te cagas. Pero es un subidón, pero yo me acuerdo cuando nos tocó el Maspalomas, yo estaba contentísimo. ¿Porque ibas a Canarias? Porque iba a subir en avión. Esas cosas incongruencias de hoy en día, de cualquier chaval con 15 años ya ha ido a Euro Disney, ya se ha ido, yo qué sé. Era todo diferente. A mí me han dicho que os pregunte, por un lado, ¿qué recuerdo tienes, Guijarro? Yo creo que sabes por dónde te voy a preguntar, curiosidades de aquella época. ¿Qué recuerdas de cierta entrevista que te hicieron, no hicieron, esa entrevista oficial, no oficial? Creo que hostia, Agapito, si no recuerdo mal. Cuéntanos. Se la comió enterita, ¿eh? Pero no había otra pregunta que hacer, ¿no? Claro, a ver. Tenía que ser la del chavalín. Pues nada, recién aterrizado, con muchas ganas y tal, y hasta que me cogieron dos veteranos. Entre ellos creo que está implicado también Miguel Ángel Picornell. Porque la realidad con la que se desarrolló, música de fondo, publicidad, preguntas hechas, marcadas, enterita. Y claro, yo era, la pregunta en sí era como yo era un gran jugador, que venían equipos contra mí, y todo lo que yo, trataron de sacar todo lo que yo tenía dentro de mí, todo mi ego. ¡Oh, tú eres muy bueno! Me la van a hinchar entera. Y lo bueno de todo esto es que los cabrones la pusieron en el autobús. De vuelta que venía, no sé dónde veníamos, la pusieron en el autobús. Imagínate. Era de la Greo. Era de la Greo. Sí, pero es que... El cachondeito sería bueno, ¿eh? Al que se la hicieron al otro, ¿cómo era? Al de Oliva. Fuazu, che, a Fuazu. Fuazu de... Incluso, y escuchándolo, decía que no, que era mentira. Eso no había pasado, que era mentira. Y che, pero vos pisabe, ¿eh? Sí. Bueno, a mí también me han dicho, Carlos Santandreu, que recuerde cierto pique en el mini estadi, nariz con nariz, con un tal Marcos Struck. ¿Qué pasó ahí? Aquello era, es que el fútbol lo vivíamos con intensidad. Nosotros teníamos unos enganchones, pero brutales, pero no era ni por protagonismo, ni por lucidez, ni por nada. Era por entrega y por sacrificio y por... Porque yo me acuerdo aquella, Marcos siempre ha sido un jugador, vamos, súper entregado. Le faltó ese punto de pillería. Sí. Porque ese día, si en ese momento que le pegan un zarascazo de miedo, él... Es que lo más fácil que tenía era caer. Y el árbitro, aunque fuese el mini estadio, hubiese pitado sí o sí. Si no, no lo comemos allí. ¿Y qué pasa? Que él tenía opción clara de gol. Pero el chaval, pues por ganas de eso, pues no metió el gol. Y yo me cago en Dios cuando yo estaba. ¡Me cago en Dios! ¿Por qué las tiraba aquí? Pero eran momentos de vivir el fútbol. Pues yo qué quieres que te diga, también aquello era casi era la liguilla, creo, que era como, sí, claro. Yo qué quieres que te diga, yo hay jugadores de primera que estarán jugando una semifinal de Champions, pues igual esa intensidad, nosotros vivíamos esa intensidad en nuestra categoría, y era, pero yo me acuerdo, otro Rufete y yo que jugábamos también mucho tiempo en medio del campo, vamos,
el balón por allá y él y yo me caguen las hostias, el mate, no sé qué, y todo era por intensidad futbolística, no era por ni recelos, ni protagonismo, ni yo tiro una falta, porque ahí cada uno sabía quién tenía que tirar la falta y quién tenía que tirar el penalti, sí. Y también, quién iba a rematar. También te voy a competir con la nariz de Marcos Estruc es complicado. Buah, pues, agarra la meua, pero en verano siempre tienes la boca fresca, ¿eh? Luego se lo diremos, luego también se pasará con nosotros. Pero él es un fenómeno. Sí. Pasa que te digo, él era pues lo mismo que yo, un tío muy entregado, pero que yo me acuerdo ese día como si fuese ahora, cuando acabamos de ducharnos, pero de arriba de ahí como un goset, yo agarrarle, Marcos, voy para adentro. Marcos, perdona, pero es que me ha ficado un poco nervioso. Y como aquella codicia, esta es la perra, no sé qué. Pero que era se acababa ahí y venía y era el compadre y la amistad. Ahí también el que dices tú, ¿no? A tres temps en el aspecte futbolístic de la tensió que es vivia eren a tres èpoques. Sí, jo t'ho dic la veritat. Nosaltres jugàvem en tercera, quan jugàvem en segon bé. Però jo t'ho dic, en dia n'hi ha hagut jugadors que perfectament haveren estat en segon divisió A. Gandia ha tingut sempre un nivell futbolístic... Vosaltres tres és un exemple clar, realment. Jo què sé. Jo a vegades veig coses en la tele i dius... Hòstia, pues no ho feia mal, no ho feia mal. Anem a veure. Però... Jo pense que sí, que n'hi havia nivell... I a més n'hi havia molta passió, més passió de la que n'hi ha avui en dia, crec jo. Avui és neix a tot més per el món. Jo recordant ara la vista a l'alcalde i tinc fotos, el que estaves parlant de les fotos... Claro, mon pare estàs que va ser dos vegades president, sí, sí. I tinc una caterva de fotos. I quan es va fusionar l'Escola Espies, aquell gran juvenil, Balonés, Segarra, Gregori, el Prieto, el pare, el pa descanse de l'alcalde, sí. Pues jo, a mi se me fa la pell de gallina perquè entrenàvem en Santana i allò era enxenollar-te i ja tenies ahí un... I després d'en dutxa, aulla xela, i després els nazarenos casant-te. Això era passió. A fer el passeillo. A fer el passeillo, per davant. Entonces, claro, jo crec que ha canviat moltíssim. Bueno, pues sabeu que tenen que passar moltíssimes persones. M'encantaria estar xerrant amb vosaltres un rato llarg, però bueno, anirem fent més cosetes durant este 2022, que és l'any del 75 aniversari, anirem parlant amb tots. Manuel Guijarro, Pedro Avilés, Carlos Santandreu, mil gràcies de tot cor per estar... És un plaer vindre i estar amb vosaltres sempre. Seguirem, com dic, parlant del Club de Futbol Gandia. Ara, si vos sembla, anem a sentir un àudio d'aquelles persones que per motius diferents avui no poden estar, per temes laborals, però que no volien perdre's estar en este 75 aniversari. Soy Quique Hernández y quiero felicitar al Club de Fútbol Gandía en su 75 aniversario. Hola, soy César Melo. Quería felicitar al Club de Fútbol Gandía en su 75 aniversario y desearle muchos éxitos, tanto a corto plazo como en un futuro. Amón Gandía. Hola, soy Benito Floro. Y felicito al Club de Fútbol Gandía en su 75 aniversario. Hola, soy Juan Pablo Espín y desde aquí deseo las mayores felicitaciones al Club de Fútbol Gandía por su 75 aniversario. A ver si somos entre todos capaces de recuperar viejos tiempos y volvemos a celebrar esos grandes momentos de la historia de este club. Un saludo para todos, afición, jugadores y ciudad. Persones que no van poder, que no poden estar avui per diferents motius, laborals, etc. Sentíem l'àudio de persones que felicitaven al club, persones molt importants en aquest 75 aniversari, com són Quique Hernández, jo crec que no li fa falta ni presentació, César Melo, un altre, Benito Floro i Juan Pablo Espín, un dels porters més mítics també del Club de Futbol Gandia, bueno, juntant moltíssims altres. Seguim, com saben, amb més convidats, més convidats il·lustres. Ui, ui, la veritat és que avui tots els que venen tenim la gran fortuna de que sigueu molt, molt il·lustres, completament tots. I jo em sent molt orgullós de poder haver congregat esta redacció d'esports a tants grans futbolistes. En primer lloc, a la meva esquerra, Vicent Martí Chessa. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Història viva del futbol, al igual que Domingo Pomar. Molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, en primer lloc, bueno, comencem també en este ordre. Jo crec que els dos heu passat per pràcticament tot el que es pot passar en el club de, bueno, en el futbol en general i en el Club de Futbol Gandia en particular. Perquè, bueno, Chessa, has sigut jugador, entrenador, has estat en oficines, has estat en la zona baixa, has estat en xiquets, has estat en majors. Com recordes, sé que és complicat perquè són molts anys, però com recordes, un poc la pregunta que vull fer en principi a tots, com recordes el teu pas pel Club de Futbol Gandia en tots els aspectes?
Bueno, primer, permitidme que salude a tot el professorat i xiquets i xiquetes del Joan 23 del Grau, que, bueno, que saben que estic així, i un beset per a tots ells, no? I bueno, i sobre la pregunta que m'has fet, el que més recorde és el punt familiar més que d'amistat que teníem entre tots, no? Jo ara tinc a Pomar ahir davant, i Pomar, dins del camp i fora del camp, per exemple, sempre ha sigut com un germà major per a mi, no? I entonces així començaríem a parlar de tots, no? Carlos Santandreu, que estava ahí, Pedro, i la veritat és que lo de la família, lo que érem una família, pues ixe any sobre ell, sobre tot lo de més, no? O sea, és el record més important que tinc. Bueno, i segur que bonic. Domingo Pomar, la mateixa pregunta. És que han sigut molts... Jo crec que qualsevol aficionat al Club de Futbol Gandia li diuen, dis-me un 11, i la majoria diran, Domingo Pomar i 10 més. No? No, hombre. Los de ahora sí, pero ha habido gente, por ejemplo, como Toni Soldevila, que ha hablado esta mañana con su mujer, quería que viniese y seguramente no podrá venir por circunstancias personales que tiene. Y yo creo que hay mucha gente que también han jugado muy bien al fútbol, como Sorribes también, Sendra, y, no sé, Carlos Santandreu, por ejemplo, Pedrito. Ha habido muy buenos jugadores aquí. Ha habido jugadores que estaban en primera división, como Jaime Cano, que ha jugado también, como Calero, que eran jugadores para llevarse sombrero. Y de tu etapa en el Club de Fútbol Gandía, ¿qué es lo que más recuerdas de tantos años? Es la puchada según B contra más palomas. Bueno, ¿quién lo recuerda ya? Y primero Langreo, que allí en Langreo, aquí ganamos 1-3, pero allí tuvimos que sudar mucho, porque nos pitaron pronto un penalti y tuvimos que aguantar allí. Pero yo creo que eso fue para llevarse el sombrero. Es que tinc así, precisamente, el 11 titular. La majoria el recordaran de memòria. L'11 titular del Club de Futbol Gandia front al Maspalomas en el Olague i eren Basauri, Alberto, Guijarro, que estava així fa un moment, Sant Martín, Pomar, Luis Jiménez, Peiró, Chesa, Franco, Rafa i Carlos Santandreu. És que és un 11 replet d'estrelles del moment, evidentment, que precisament per aquest motiu vau aconseguir aquest 5-0. Què recordes de Maspalomas, Chesa? Bueno, recorde la caravana dels aficionats que van anar construint antes del partit, recorrent Gandia i la platja i arribant a l'estadi Guillermo Laue, i quan vam eixir del camp pràcticament ens van portar en volandes, no? O sea, el camp estava a rebentar i bueno, nosaltres l'únic que vam fer va ser pues acompanyar a tot això. O sea, la gent es va portar meravellosament bé en l'equip i nosaltres, pues bueno, antes d'eixir al camp ja, jo crec que ja l'afició ja havia marcat un gol. I com parlàvem abans amb l'alcalde de Gandia, anys 80 ja portant a Gandia arreu de tota Espanya. Perdona? Portant a Gandia en els anys 80 ja arreu de tota Espanya. Sí, perquè, a veure, recordem que n'hi havia un grup només en segon divisió B en aquesta època, i entonces rivals en què ens enfrontàvem són rivals que avui en dia estan en primera i en segon divisió A. I la veritat que sí, i la gent del club, el 80% eren d'ací, tots de Gandia o de la Safor pràcticament, i això parla molt bé del nivell futbolístic dels jugadors d'ací de Gandia. Pomar, i damunt una cosa que teniu com a peculiaritat, no? Justament els dos, molts més, no? I és que les següents generacions, en els dos casos, han continuat sentint el color blanc i blau i jugant i defensant la samarreta blanc i blava en diferents categories, en diferents moments històrics, evidentment, però els dos han continuat jugant en el Club de Futbol Gandia. M'imagino que és un orgull també per a un pare que el seu fill defensa la camiseta que uno ha defès. Pues sí, han sido los dos. Seguramente mi hijo el mayor vendrá a jugar el sábado, mañana. El pequeño a lo mejor tiene dos niños pequeños y a lo mejor tiene más faena y no puede venir, pero desde luego es un orgullo
que sigan. Y ahora mi nieto, que también jugó en el Gandía hace 2 o 3 años, lo que pasa es que ahora vive en Valencia y, claro, está apuntado a un club de Valencia. Eso pues te llena de orgullo. No sé si, Chesa, un poco en relación a la pregunta que le acabé de fer ell, no sé si al teu fill, en este cas, li pesa molt el cognom, perquè tu has sigut història viva i important del club. No sé si diu, és el fill de Chesa o tu eres el pare de Chesa. Com és això? No ho sé. Jo suposo que és el fill de Chesa, no? Perquè primer estava jo. Clar. Però no, avui en dia la joventut no li pesa això. O sea, que molt orgullós de... el meu fill, de tindre el pare que té, i jo molt orgullós de que el meu fill haga jugat en el Club Futbol Gandia. Seguiu els dos, no?, l'actualitat, estic segur, del Club de Futbol Gandia. Esperem un ascens este any. Hombre, és difícil perquè, bueno, nosotros también fue difícil, pero sí, hay que... El equipo ahora parece que está respondiendo bien, y lo que pasa es que hay que apretarse bien los machos y no pensar que porque vas el primero vas a subir de carrerilla. Tienes que luchar y trabajar mucho para poder, mentalmente, para poder subir. Partit final, a partit únic. L'altre dia hi havia una xicoteta queixa també per part de Jesús Sendra, la dificultat de jugar-te 90 minuts, un any sencer, amb pressupostos, amb il·lusions, amb ganes. Uf, com es viu això? És molt complicat, és molt complicat perquè jo penso que el que queda campió ha fet prou mèrits per a poder pujar ja, no? Jo recordo una etapa en l'Albric on vam batir tots els rècords també, pràcticament sí, estàvem imbatuts en tota la temporada, uh-huh, i després a la primera de canvi en la promoció, en un gol en la pròrroga, mos van deixar fora, no? Entonces, és molt cruel, però la norma és ixa i n'hi haurà que pelear a partit únic, i jo penso que el Gandia en aquests moments està capacitat per poder pujar, però com diu Pomar, n'hi ha que apretar-se els machos i no confiar-se i apretar fins a última hora. I deies tu, Chesa, 70-80% dels jugadors de la teva època de Gandia, de la terra. Ara mateix, en l'actualitat, també tenim el cas de Chimo, per exemple, d'Òscar Bertó. Això també és un orgull, que seguís caixint a generació de regeneració. Pues sí, sí, és un orgull i és molt bonic, no? Perquè a tota aquesta gent es acompanyen els familiars i van al camp i sofreixen i animen per la seva gent que està dins del camp, no? I és molt important que en un club com el Gandia, on és una ciutat gran i on està rodejat de molts pobles, pues, que la majoria de la gent siga d'ací, de la comarca, pues, jo crec que és molt important de cara a l'afició i de cara al futur. No? I esperem que així siga. Vicent Martí Chesa, Domingo Pomar, moltíssimes gràcies als dos per estar avui amb nosaltres i rememorar este 75 aniversari. I jo vos emplace ja al centenari. Tornarem a parlar. Sí. Sí. Esperem. Bueno, jo volia aprofitar, sí, clar, per a recordar a tots exdirectius, expresidents, exjugadors i totes aquestes persones que ens han deixat al llarg d'aquests anys, sí, que no poden estar així, i que tant han fet per el Club de Futbol Gandia també, i donar-los allà on estiguen un abraç i un beset a tots ells. Sense tots ells no seria possible això, evidentment. Exacte. Així és. Moltíssimes gràcies als dos. D'acord? Ahora, si les parece, vamos a escuchar uno de los momentos, yo creo, para la radio, para Radio Gandía, para la cadena SER, posiblemente uno de los momentos más históricos a nivel deportivo de nuestra radio. Escuchen. Campo lleno a reventar, no cabe, como se dice en estos casos, un alfiler, y el Más Palomas, que va a ser el equipo que efectúe el lanzamiento desde el centro del campo. Cuando el Gandía va a jugar a nuestra derecha, comienza el partido, balón atrás, trata de robar Franco, no lo pudo conseguir, pelota bombeada a la altura de la línea medios del conjunto gandiense, donde tocó Alberto de cabeza a la derecha para Ramón San Martín, pierna izquierda, atención al segundo palo, el cabezazo. Come.
esto es una fiesta blanquiazul. Martín, ¿quién ha marcado el gol? Yo, primero dio Pomar y luego creo que fue Franco. Chesa, en la se lleva la pelota, raya. Balón para Rafa. Rafa para Chesa. Arranca directamente Rafa en dirección al guardameta. No hay nadie. Atención a Rafa, que abre. Atención al error. Se lleva la pelota Rafa. Ha metido. Sí, el Gandía en segunda B. Martín, canta. Ha sido gol de Franco y golazo. Ya estamos en segunda B. Golazo de Franco, que lo canta. Trata de cortar, balón para Carlos Corte. Y final. Final de la primera parte. Con este aplauso. El Gandía jugando contra el golpe. Chesa cambia para Rafa. Sin embargo, San Martín va a llegar. San Martín mete para Rafa. Jugada legal, atención a Rafa. ¡Sí! Genaro mete el área otra vez, al ataque el Maspalomas, corte de Manuel Andrés Guijarro, 46 minutos y medio, la apoteosis casi servida, balón que tratan de meter al área, Alberto para Basauri, 5-0 vence el Gandía, en directo, Gandía Ser FM, desde el Guijarro. Hoy por hoy Gandía en directo desde Fomento, en el 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía, Marc Oliva. Seguimos, la verdad que se me pone la piel de gallina de escuchar, y eso que yo ni siquiera había nacido en el 86, las cosas como son, pero llega el momento, para mí uno de los momentos más especiales de la tarde, ¿no? De este especial 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía. Me siento muy pequeñito, no lo voy a negar, me siento muy, muy, muy pequeñito, porque bueno, yo soy, obviamente, soy un niño a nivel experiencia comparado, soy un bebé más bien, a nivel experiencia comparado con las cuatro bestias comunicativas que tengo ahora mismo a mi alrededor. Dos de ellas las acabamos de escuchar, además, en esa retransmisión de la cadena Ser FM, como bien decía, en Maspalomas, en el año 86, y a las otras dos no las escuchamos aquí, pero estaban y siguen estando, además, que es lo más importante. Estamos hablando de Vicente Palonés. Muy buenas tardes, muy buena esperada. Buena esperada, Marc. Encantado de estar así en esta taula. Igualmente. Paco Cardona, no podías fallar. ¿Qué tal, Marc? Gracias. Gracias por convidarme. Salva Talens, molt bona vesprada. Hola, ¿qué tal, Marc? Bona vesprada. I Miguel Ángel Picornell, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Clar, jo en este moment en el que estic ara em fa esta vergonya preguntar-vos, perquè és que ja torno a repetir que em sent molt xicotet, però en primer lloc, ja que acabem de sentir aquesta retransmissió que vau fer Picornell i Cardona, a part de tècnicament, que ara parlarem d'això, què recordeu? Vos en recordeu d'algo en concret o sales de la bogeria màxima, Picornell i Cardona? Home, jo me'n recordo que per mi era una experiència única, no? Perquè jo era col·laborador de la ràdio, no treballava encara en la ràdio, no estava com a professional de la ràdio en aquest any. Jo treballava en una gestoria, li ajudava a Miguel Ángel, anava allà a ratos, i el que recordo molt és que ell li va dir al director d'esta casa, a Enrique Peralta, vull que endur-me a Paco a Maspalomas. Bo, això va ser per mi, això va ser el màxim. I després ja, pues, el partit ho portava el partit. És a dir, vam enganjar en el partit, era una emoció, encara que no se sent molt, perquè anàvem tots, diferència n'hi ha d'abans ara, en un walkie, però que jo el que recordo és una emoció i una expectació tan gran que la veritat, la voràgine del partit t'ho du a tot. Miguel Ángel?
Pues jo me recordo que antes de començar el partit un gol ja l'havia marcat l'afició, no? Sí. I això no és un tòpic, és realitat. Quan els jugadors del Maspalomas van baixar de l'autobús van dir, això què és? ¿Dónde estamos? Está lleno de charlies, d'enemigos, és de veres. Va haver una espècie de processó de cotxes per la platja amb banderes blanquiblaves. Dos hores abans ja estaven tots davant de la tribuna del Guillermo Laue animant al Club de Futbol Gandia i clar, això va donar ales. Jo el comparo aquest partit en el del Ferrol. I Paco sap més que jo d'aquest partit. Al revés. El Ferrol al revés. Ah, sí. És a dir, si l'ambient del Gandia Maspalomas l'hagueren tingut per H o per B, no anem a entrar en què es va fallar, si en l'horari o en els preus. Jo crec que en els preus més que en l'horari. Sí. Però si arribem a tindre aquest ambient el dia del Ferrol, jo estic convençut que avui el Gandia estaria en segona divisió A. Va ser una llàstima. En el 86 l'afició va marcar un gol abans de començar. En el 2000 o en el 99-2000 no va ser aixina, però jo recorde que aquest partit del Gandia Maspalomas l'afició va ser fonamental, l'afició i l'equip, no? Perquè l'afició va dur en volant de ser l'equip. És que el futbolista del Maspalomas està ben acobardit, totalment. Salva, Vicent, on estàveu en aquest moment, vosaltres, en el 15 de juny del 86? Pues jo encara no havia començat la ràdio perquè jo comencé en el 87 i bé, jo era un aficionat més que no estava així, no estava en Gandia, però bé, l'èxit de l'equip i la retransmissió precisament, pues, això no se pot oblidar mai, perquè després, afortunadament, pues, s'ha repetit i pràcticament te la saps de memòria. Però jo ahí, en aquest moment encara no estava. Jo en el 86 estava en un amic de Miguel Ángel, ma mare no vol, que és l'Olímpic de Xàtiva. Ma mare no vol, sí. Alfonso Rus. Estàvem... Sí. Menos mal que mos encanta el sentit de l'humor. Sí, això sí. En aquest any, la veritat que va ser espectacular en Xàtiva, perquè jo crec que tots coincidim, és que estem així, que la tercera divisió no té... Vamos, és increïblement diferent a lo que n'hi ha avui en dia, no? En aquesta temporada jo me recordo que estava al Mallorca, miren on està ara el Mallorca, el Llevant, el Villarreal, els derbis contra l'Alcoyano, el Gandia també, perquè en aquest moment jo defensava els colors de l'Olímpic de Xàtiva, i en definitiva vaig viure amb moltíssima passió perquè jo m'ha criat i m'ha format en el Club de Futbol Gandia, no ens equivoquem, que jo vaig començar en Aleví, cadete, infantil, després en 15 anys ja vaig tindre la sort que em van fer pujar al Divisió d'Honor, que tot el món se'n recorda d'aquesta temporada tan sensacional en el Guillermo Laue, que reuníem allí a 3 o 4.000 persones, i d'allí vaig a contar una anècdota, perquè sempre la vaig a contar, perquè em va fer molta gràcia i va ser per mi imprescindible. Jo tenia 17 anys i jo complisc anys el 15 de juliol, igual que Kempes. O sigui, la mateixa trajectòria ben portat ell i jo. Sí. Igualeta. Igualeta. Ell té 7 anys més que jo, Mario Alberto Kempes. I al tindre 17 anys, jo tenia la presentació del València perquè em va firmar el València. I no tenia cotxe. Clar, en 17 anys jo no tenia cotxe. I Miguel Ángel tenia un Ford Fiesta, si no recordo mal. El primer cotxe que vaig tindre en 18 anys. Em va portar al camp de Mestalla. Bueno, sincerament, i perdonen l'expressió, acollonat estava jo. Però per com conduïa Miguel Ángel o no? No, jo conduïa bé. No fotes. Ell estava tranquil·let. Jo portava el cotxe. En aquest moment estava tranquil·let. Sí. Clar, jo plegar al camp de Mestalla, veure la presentació, 15 o 20.000 persones, un xiquet de Gandia en 17 anys, jo encara no donaria 18 anys. I si era al camp, en Kempes, en Diarte, en Arias, en Botubot, en Manzanedo, en Saureta, bueno... La veritat que ho vas passar fatal, ho vas passar fatal, però vull que agrair públicament, ja ho ha comentat i s'anècdota en alguna que altra ocasió en què Miguel Ángel va tindre el detall de portar-me. Suposo que es quedaria la presentació, no, Miguel Ángel? Claro que sí, home. Jo el que volia era entrar gratis al camp de Mestalla. Si no, no t'haver aportat. No sabia com. Pues aquesta època, per acabar jo la meva intervenció, que m'has preguntat, Marc, estava en l'Olímpic de Xàtiva i també va tindre la sort de pujar al segon B, en Quique Hernández, amic de Miguel Ángel, de Paco, de Salva, i després va anar el gran Benito Floro, d'ahir al Queso Manchego i del Queso Manchego al Real Madrid. A la lecheria. Sí, parlant d'aniversaris, avui, ja que dius que el 15 de juny és el de Kempes, avui és el d'Àries. Sí, senyor. Sí, senyor. Que la felicitat a través de redes socials. Per cert,
Matisem una cosa, que demà jo li ho va dir al president, ho vaig dir públicament a la meva ràdio, que demà és quan el Gandia complís sí, demà, 75 demà, sí, anys, eh? El partit demà, demà, que en el partit de veteranos n'hi haurà que bufar la velita. A les 12... Jo crec que la bufaran. Al descans del partit, que en veteranos juguen mitja hora, perquè no estan per 3-4 anys, a les 12:30, més o menys, hi haurà tarta de cumpleaños. Bueno, són molts anys, molta ràdio, molt d'escrit, molt de tot, però m'imagino que els quatre haureu notat un canvi brutal en la ràdio. Jo no vaig a preguntar-vos què és millor, si la ràdio d'abans o la ràdio d'ara. No anem a entrar en eixe debat, jo crec que... Perquè jo no puc opinar tampoc. Però sí que m'agradaria que em contàreu com ha canviat, com ha sigut l'evolució de la ràdio, del sentiment, de poder estar a peu de camp, per exemple, com estaves en el Mas Palomas, que això a dia d'avui sembla que és quasi impossible. Com ha canviat la ràdio en estos 30-40 anys? Miguel Ángel, que porto més temps, jo me recordo que quan em entrevistava en la cadena SER, EAJ23, sempre me'n recordaré, ficava la cinteta allí, te'n recordes, Miguel Ángel? El Revox. Perquè, aunque era amic, n'hi ha que reconèixer sí. Que Miguel Ángel, jo estava en el Gandia, i això sempre jo ho valore en un informador esportiu, que siga objectiu, coherent e independent, no com el d'Estudio Estadio, que diu això i després falta la camiseta del Madrid. Després el contaré, que això també no puc en ell. De l'himne, de la gravació de l'himne, recorda-me, perquè les persones que van impulsar allò en queden poques vives. No, jo crec que pot parlar millor Paco, perquè Paco va succeir a mi a la ràdio. Jo me vaig anar en l'any 89 en els mitjans que n'hi havia, però jo crec que la ràdio, i ell va estar fins l'altre dia, com aquell que diu, ha canviat haver moltíssim, tant com la tecnologia. El que abans era un impediment, que tenies que anar sempre en el cable a tots els puestos, pues ara mateix en un telèfon fas una retransmissió, no de ràdio, no de televisió, si fa falta. Sí, de qualsevol cosa. Recorde, per a qui no sàpiga, tot el món coneix a Salva per el diari Levante, però tu vas començar a la ràdio. Sí, vaig començar en Antena 3, que precisament era la competència. Mira, l'any que se'n va anar Miguel Ángel i va entrar el Paco, i d'ahir l'amistat amb Paco des de fa tants anys i que dura igual, pues jo recordo en Antena 3 de ràdio que no teníem, per lo que diguem de la tecnologia, no teníem ni una mísera màquina d'escriure, i jo m'apuntava el guió i tot el que volia apuntar-me, lògicament, a boli i a folio, no? I improvisaves molt, això de les escaletes, pues, ho fes tot a mà, etcètera, etcètera, però és que després, quan passa el diari, que això ja era el 91, el 92, recordo que el primer ordenador que vaig tindre tenia una pantalleta com pot del tamany de lo que avui és un mòbil, i jo anava compaginava les dues coses, i quan acabava de dinar era quan anava al diari. Aleshores, jo engegava l'ordinador, me n'abaixava a fer-me un cafè, i al cap d'aproximadament entre 7 i 8 minuts pujava i encara estava obrint-se. No. Recordo que la tecla de guardar, el control i la S, estava aproximadament 30 o 40 segons per guardar el que fora. Vull dir, utilitzàvem els fax, que ara no sé si ni si la gent ja no sabrà ni... Algunos saben que és. Els teletipos. Una màquina que teníem per les fotos, que les passàvem via telèfon o a través d'un mòdem a la central del diari en València, vull dir, i ja en l'evolució, pues jo destacaria el correu electrònic, que crec que és el mitjà més important, almenys per la premsa escrita, que s'ha inventat mai. Paco Cardona. Home, jo crec que avui és millor perquè la tecnologia està a l'abast del progrés, i això no podem, però jo també crec que abans nosaltres agilitzàvem molt, molt la nostra imaginació. Val? Dos anècdotes perquè doneu compte. Jo he fet amb Miguel Ángel, els hem fet moltes voltes ciclistes. Val? Nosaltres portàvem merchandising, sí, portàvem metgeros o bolígrafos. Sabeu què fem? Paràvem en les cases per donar... Teníem que entrar a l'informatiu de Capó. Teníem que entrar. Que no arribem. Oh, doncs parem en una casa, que la primera que pillàvem tocava, escolta, som de la ràdio, tal. I dèiem un metge i d'allí cridàvem, va? I un altre, perquè us doneu compte, perquè ara en un mòbil això no ens haurà passat. Partit contra l'Atlètic Baleares. Antes, si Miguel Ángel se'n recorda perfectament, contractàvem nosaltres des de la ràdio, o Rita també ho sap, línies microfòniques, val? Es contractàvem, a quatre fils. En Baleares jo no podia connectar, no m'anaven els fils. I el Gandia, si no recorde mal, anava guanyant 0-3 o 0-4 a la primera part, aquest partit.
no vaig poder comptar res, res, hasta la segona part, quan ja havia marcat tots els gols de Gandia, quan jo ja no, no havia pogut lluir cantant els gols. O sigui, això avui en dia en un mòbil no també l'ha passat. Crides, fas el partit... Recorde lo de, parlant dels mòbils, un dels primers mòbils que jo vaig veure en la meva vida, i suposo que Paco també, quan encara no portava... La Retxola, no? La Retxola aquella. Un mòbil de la ràdio... La Retxola. Que el portàvem en una maleta d'aproximadament... una maleta de viatge, que era d'aquestes de metal, però és que quan l'obries, el mòbil, la bateria, crec que pesava uns 12 quilos. És a dir, una bateria pareguda a les del cotxe... que tu enxufaves el perquè es carregara el mòbil, i després el mòbil era un telèfon en cable, bueno, era una cosa... Però espera, realment... però espera, és que anava a recordar en ratlletes, per dir-te la cobertura. Sí. I no n'hi ha cobertura en tots els llocs. Clar, clar. I anàvem forjant per tots els llocs a veure les ratlletes. On... Ja tenim. I després els desplaçaments, que avui en dia es queixen, Miguel Ángel. Jo me'n recordo en segona B, en el club de futbol Gandia, i Miguel Ángel, entonces... Abans estava en Ràdio Gandia Ser, com és normal, i sis desplaçaments a la línia de la Concepció, a Marbella, a Sant Luqueño... I Girona, anar-hi tornar. Ara agarres l'autovia i és un xollo, però jo me'n recordo els desplaçaments. Cazaurang, conté una anècdota, quan tenien que fer els desplaçaments, agarrava el matalaf, agarrava un matalaf de casa, se l'emportava i se'l ficava entre les dues... fires entre els dos tires de l'autobús. Estava 14 hores dormint, el cabró, i perdonen l'expressió. Però és que després acabàvem el partit, mos donaven un bocadillo de plàstic, que dic jo, un bocadillo de tortilla de querella que rebotava, plegàvem a les 7 del matí així, jo entonces treballava en una entitat bancària de cuyo nombre no quiero acordarme, visto lo visto y conforme están tratando a la gente. I d'ahí me anava directament a treballar a l'entitat bancària. O sea que avui en dia després es queixen, i és cas de futbol, i els balons, i les botes. Quantes vegades havien jugat en camps embarrats, que això era increïble. El camp de la Murta, en el equipasso que teníem, era de terra. O sea, era... que quan plovia un poquet, allò apareixia al camp de la Real Societat. I ara el meu fill, quan estava de juvenil de Beniopo, es queixava dels camps. Però si tu no tens ni puta idea, es queixava... No l'han regado. El camp de Gandia, que vosaltres el recordareu. No l'han regado. El camp del Gandia, quan jo estava... El camp del Gandia. Del Gandia li diem el Pedro o l'Au. El Pedro. El camp del Gandia, tinc l'anècdota jo més bona d'això. Me'n vaig un dia a l'entreno. Entrenava Fabri González, que li faltaven... tres regons. Prou més. Tres regons. Alguna has tingut en ell, tinc entès, no? Alguna. N'ha tingut? Més d'una, no? Érem molt amics. Érem amics, però, no, sí, però sí, les ha tingudes tieses en ell, però tieses, Crec que és el que més les ha tingudes. Home, José Víctor també era de xavo. Però bueno... José Víctor era Robocop. Correcte. Perquè estava operat de tot. En part descansa. Sí, arriba al camp B i estava enfangat. Tot ple de terrossos, estàs entrenant allí, tots, i es gira el cara a mi i em diu... Me recordo que en aquell entonces tenia un programa de ràdio per l'esperar, a les 7:30, i eren les 6:30. Me recordo, també s'arriba jo, es gira el cara a mi i em diu: «Toda la culpa d'esto es tuya, es vuestra». Dic: «Mia, que jo, i tal cel que plogo...». Em va dir, bueno, menos guapo, me dic: «Pon la ràdio a les 7:30 i te vas enterar del que vale un peine». Li vaig dir de tot en la ràdio. Però era... Això ho va tindre que tragar. A les 8 estava ell en la porta de la ràdio, ell, Antonio José Alfaro Pérez, que anàvem a Benidorm a veure un partit de Copa a Benidorm-Valladolid. Nosaltres vivíem per el futbol i pel futbol. Anàvem a Benidorm a veure un partit de Copa. I estic en la porta i me baixo amb el bec a ell i al Faro. I em diu: «Si me perdona, si quieres venir...». Digo: «Mira, ¿tú crees cómo te has puesto, que yo no tengo culpa de nada? A ver, ¿qué me dices?». Jo sí que voldria preguntar-vos ja per anar acabant, i ara ens contesta amb el que ens havies promès, Miguel Ángel, però per anar acabant, que encara tenen que passar moltes persones més per estos micròfons, quin és el record periodístic del Club de Futbol Gandia en este 75 aniversari? Quin és el record que més vos ha marcat, que més gràcia vos ha fet, que més vos apeteix recordar? Als quatre, m'agradaria que em contareu el moment. Jo un record a soles no voldria dir. Jo he viscut moltes coses i jo el que sí que voldria destacar és que el Club de Futbol Gandia, el futbol, l'esport i la feina que faig m'ha donat l'oportunitat de conèixer a moltíssima gent, que entre aquesta gent alguns són amics,
han sigut i continuen i seran. M'ha donat l'oportunitat de recórrer mitja Espanya, seguint en aquest cas el Club de Futbol Gandia. M'ha donat l'oportunitat de viure experiències, d'anar a hotels, de veure partits d'una manera, d'una altra, d'estar en unes categories molt complicades i molt dures, però el que a mi m'agradaria destacar les vivències, les experiències, l'enriquidora que ha estat la meva vida en el periodisme, en el Club de Futbol Gandia i les oportunitats que m'ha donat, que només tinc que agraïment en aquest aspecte, de conèixer a tants presidents, a tants jugadors, a tants entrenadors, de fer-te... de curtir-te, de compartir experiències. Ha estat realment molt bonic i des d'ací, per si ja no torne a parlar en aquesta tertúlia, voldria felicitar públicament al Club de Futbol Gandia per arribar a 75 anys, perquè avui en dia qualsevol cosa, qualsevol persona o entitat, arribar a 75 anys és tot un èxit. Miguel Ángel. Jo començo pel final, pel que ha dit Salva, felicitar al club per aquests 75 anys i records en tenim molts. Normalment parlarien tots del Gandia Maspalomas, però a mi sí. M'ha fet memòria un amic que està veient el programa, que és Pablo, que va ser jugador del Gandia, i m'envia un partit del dia 12 d'octubre del 83. Copa del Rei, Gandia 2, València 1. En aquell València jugava... L'any de Gapito. En el Gandia García Pitarc. Sí. Acabava l'alineació en García Pitarc. Palonés jugava en aquell València. Bueno, Palonés, sí, assista a la direcció. Aixem les ulleres, que si no ho ve bé. Vermell, Revert, Botubot, Arias, Granero, Castellanos, Palonés, Subirás, Fernando, Pablo i Gálvez. En la segona part va així Robert. A aquest equip li va guanyar el València, el Gandia, 2-1. I allà, si no se'n va la llum... Jo crec que Agapito va parar tot. Se'n recordeu de l'anècdota, que se'n va anar a la llum i vam anar a la pròrroga. La pròrroga allà el València mos en va fer dos o tres més, però el Gandia... Jo crec que el Gandia d'aquella època era molt respectat i jo espero que el Gandia d'aquesta època pròxima tingui el mateix respecte. I acaben l'anècdota de l'himne perquè no n'hi ha ninguna altra gravació de l'himne del Club de Futbol Gandia. És eixa l'única que hi ha, no n'hi ha altra. Per això demano a veure si properament podem millorar-la. I tu dius, és que eixa himne que és del mestre Villar el van gravar el seu fill José Miguel, que en pas descanse, i jo, se n'anàvem en un Revox que pesava més que la maleta que dia Salva Talents, a Ròtova, i la rotovense musical en els cines Cervantes, que era on fent actuacions en Ròtova, gravàrem eixe himne. Ja no n'hi ha altra versió, ja no se n'ha fet més. El mestre Villar dia que algú fera la lletra perquè no li agradava massa la que va fer ell, no? Perquè era una lletra, pues, en fi, és el Gandia, un equip de la Marrancia Solera, sí, que quan juguen al futbol, con ellos dean quien pueda, i ahí continua. I dia, si trobeu algú que faça una lletra millor, però no l'ha cantat mai ningú, és a dir, no n'hi ha versió a cantar. Per tant, a veure si en este 75 aniversari siga la rotovense musical o siga una altra banda, a veure si es millora i si li se pot adaptar la lletra, la que n'hi ha. Més bonica o més lletja és la que n'hi ha. És la que és. I s'ha acabat. Punto i pelota. A mi cada vegada que sent que l'himne m'avorrona encara. I ja tinc més de 60 anys. Començava jo el programa llegint la lletra precisament de l'himne. Pues per això el dic jo, que continua avorronant amb aquest himne. Palonés. Corrobore lo dels meus companys. Sobretot felicitar al Gandia per els 75 anys. Demà, recordem. I sobretot aquesta anècdota que diu Miguel Ángel, que a mi se m'ha quedat gravant. No? Aquesta eliminatòria de Copa, en què realment ho van passar molt mal, així, el València en el Guillermo Laue, i que en definitiva pues, a mi m'ha permès el Club de Futbol Gandia evolucionar com a persona i després pues, poder arribar també a un equip de primera divisió. Sí que és veritat que estava don Antonio Muñoz de president i van traure bona rentabilitat, perquè gràcies al meu traspàs, en tota la humilitat ho dic, pues, es va rebre una quantitat important de diners i sobretot que el Gandia va vindre dos anys consecutius en estiu a jugar el partit de pretemporada. Entonces el Guillermo Laue, era de gom a gom, no? Però també coincidís que en Salva, en que jo des del 92-93 que porto en ràdio, la quantitat de gent que te permet este mitjà, no? La màgia de la ràdio, de conèixer moltíssimes persones, de totes les parcel·les, i molts és que ja no són amics. En definitiva, és molt bonica la ràdio en el sentit, i tu coincidirem tots els que estem així, perquè és àgil, és immediata, perquè en seguida pots apropar-te a la notícia i sobretot compartir les teves experiències amb els oients. No saps qui està a l'altra part
i això és molt important. Però almenys tu també interiorment pots expressar el que sents quan estàs cabrejat en el partit del València, en Meriton, almenys també el desahogues, les coses clares. Les coses en per a tancar, Cardona. Bueno, pues, pràcticament ells ho han dit tot, no? Jo tinc que dir una cosa. Jo tot el que sé de la ràdio i tot el que sé del club de futbol Gandia no ho he après en ninguna facultat. A mi molt m'ho ha ensenyat Miguel Ángel Picornell. A mi m'ha ensenyat ella a improvisar, m'ha ensenyat moltes coses, però em va ensenyar sobretot el tractament periodístic del club de la teua ciutat. Val? Com ha dit Vicent abans, sense fer-los la pilota ni res, seguint l'objectiu dins del que pogués ser, però que defensaves el club allà anaves, o sea, i era una família. Entonces, és que ho ha dit pràcticament Salva molt bé tot. Jo he après molt de tots els entrenadors, de tots els presidents, eren com una família, mos barallàvem, fèiem les paus, o sea, era un compendio de tot, no? I hem tingut vivències, jo he viscut moltes coses. No es paguen diners, en diners no es paga tot el que jo he viscut en el club de futbol Gandia, tots els viatges. Salva, jo hem viatjat per tota Espanya junts, mogolló d'hores, mogolló d'hores. I això té un valor incalculable. I per set vides que visguera jo, no viuria el que he passat i he fet en el club de futbol Gandia, com dic, en totes les èpoques. I per acabar, també voldria pues, unir-me a la felicitació de tots al club de futbol Gandia, que han sigut valents en aguantar el club fins ara, a pese a carros i carretes i tot el que s'entrebasca que han tingut, i els anime, l'altre dia vaig anar a veure-los i van guanyar. Des de que no tornen, no han guanyat, tindré que tornar a anar al Guillermo Laue. Jo no aniré, que jo he anat dos partits i no han guanyat. Jo vaig anar un i van guanyar. No anat més. Jo vaig anar el dia del Tavernes i el dia de la Font, ja no torne més. Jo vaig anar... Tu pots anar, jo no. Jo abans vaig anar, tu no vaig ser més. No vaig ser els més. I vull que animar-los a que miren el club de futbol Gandia en una perspectiva moderna, d'avançar i d'altres aires, i segur que ho van aconseguir. I gràcies per estar avui ací amb tots vosaltres celebrant estos 75 anys del Gandia. Sense dubte, vos puc assegurar que després de sentir-vos, el que està aprenent, vos ho puc assegurar, sóc jo. D'acord, Ho dic molt, molt d'acord. I continue sentint les vostres històries i continue aprenent cada dia més. Moltíssimes gràcies, Vicent Palonès, Paco Cardona, Salva Talents, gràcies, Miguel Ángel Picón. Gràcies a vosaltres. Un plaer. D'acord. Sentim ara el moment de jugador del dia d'avui, que no volien perdre tampoc este 75 aniversari. Anem a sentir a Mauro, a Gorcha i a Òscar Bertó. Hola, soy Mauro Melo y me gustaría felicitar al Club de Fútbol Gandía por su 75 aniversario y esperamos poder regalarle un año lleno de éxitos deportivos. Un abrazo. Hola, buenas, soy Gorcha y bueno, pasaba por así para felicitar al Club de Fútbol Gandía por el seu 75 aniversari. Aquest, pues, bueno, no qualsevol club pot arribar a dir que ha complit tants anys d'història. La veritat que estic molt content i agraït de formar part d'aquest club, que pues, bueno, tot el món sap i coneix ja la història i tot el que ha arribat a aconseguir el Club de Futbol Gandia. I pues, bueno, espero que en aquest 75 aniversari es puguen arribar a complir tots els objectius que s'ha proposat el club i poder tornar al Club de Futbol Gandia, al lloc on realment es mereix estar. Hola, soy Óscar Berto, jugador del primer equipo del Gandia. Nada, quería felicitar al club por el 75 aniversario. Espero yo y supongo que esperará todo el mundo y sobre todo la afición que lo podamos celebrar con un ascenso en el mes de junio. Y nada, que al final es donde tendría que estar el Gandia como mínimo, ¿no? Por lo menos en tercera división. Sentim, acabem de sentir, millor dit, recorden a Mauro Melo, a Gorcha i a Òscar Bertó, tres estàndards del Club de Futbol Gandia actual, del Club de Futbol Gandia d'esta temporada, i que segur, estic segur, que ens donaran molt, molt, molt bones notícies en breu, o almenys això esperem. Anem, si els sembla bé a tots vostès, a tornar la mirada un poquet enrere. Bueno, realment 75 anys enrere. Com bé deia Vicent Palonès, avui no és el dia de l'aniversari, és demà, però ja saben que demà nosaltres no tenim programació habitual i per tant, bueno, hem adaptat este 75 aniversari al dia d'avui. I volíem, com no podia ser d'una altra forma, volíem parlar amb una persona molt relacionada, molt, molt relacionada amb els inicis del Club de Futbol Gandia. El 26 de febrer del 47...
don Andrés Merí fundaba el Club de Futbol Gandia. I el 25 de febrer del 2022, el seu fill, Xavier Merí, està amb nosaltres. Molt bona esperada, Xavier. Moltes gràcies per convidar-nos i per fer aquest recordatori de mon pare. Què recordes tu? Perquè, evidentment, m'imagino que en el 47 encara no estaves viu. No, però, jo no havia nascut. Evidentment, però què recordes de la teva infantesa relacionada amb ton pare i amb el Club de Futbol Gandia? Jo recordo el que m'han contat, és a dir, quan jo vaig nascer el 51 ja s'havia creat el futbol, però sí que vaig viure amb mon pare moltes vivències relacionades amb el Gandia i amb la seva persona. Mon pare jo l'acompanyava a molts jocs, m'agradava molt quan era menut anar a ell a molts jocs, i jo veia que mon pare i amb ell el Club de Futbol Gandia era una institució que era molt respectada per allà on anàvem. Jo he anat amb mon pare a acompanyar-lo a la federació a fer tràmits federatius del Gandia i veia com tots els empleats de la federació el tenien com si fos el president de la federació, el cridaven, tenien dubtes, i quan venia mon pare, Merí, aquesta és divina, bueno, això que tenim així no sabem com va, i mon pare se sabia de pe a pa tots els estatuts, tots els articles, i es aclaria tots els dubtes que tenien els federatius. Mon pare i jo anava allà a Mestalla, i allà era una institució, com si fos el directiu de València, jo veia que allà la tenien com si fos... I mon pare... No, mon pare i el Gandia, és a dir, claro. Mon pare en aquell moment era el Gandia Club de Futbol que anava per ahir. I jo veia, pues això, una institució i un gran respecte i un gran nom que tenia el Gandia per tota la geografia. Imagina que al ser son pare la persona més important, juntar evidentment amb sa mare, tot un orgull, no?, que fundarà un club d'una ciutat tan gran i tan estimada i volguda com Gandia. Home, evidentment és un orgull i a més vull que agrair a tots els presidents que han hagut i ara especialment a Jesús Cendra, el que hagin mantès això, perquè si el club haguera desaparegut, amb ell haguera desaparegut mon pare, com això, aquell que diu. Mon pare, si avui és algo i estem anomenant-lo, és gràcies a la gent que ha mantès el club, perquè han passat moments molt difícils on lo fàcil haguera sigut tancar la paradeta, però han sabut aguantar. Ja dic, moltíssimes, molt agraït jo i la meva família de que hagin mantès el club, i per a mi és un honor que el nom de mon pare continuï. Va fer una ponència, precisament Miguel Ángel Picornell, en el 70 aniversari, on tinc la sort, la gran fortuna de poder tindre el text que va llegir Picornell en aquell dia, i m'agradaria llegir un extracte xicotet que diu: el 26 de febrer de 1947 naix el Club de Futbol Gandia presidit per Andrés Merí Puig i amb la vestimenta que ha perdurat fins als nostres dies, camiseta blanca i blava i pantalons blaus. I així és on ve la puntualització. Ser president del club comença a ser sinònim de prestigi. Gràcies, precisament, evidentment, a aquest inici de don Andrés Merí Puig. Sí, evidentment, jo per el que m'han contat, mon pare era més que un president. Després va saber deixar pas a altres presidents, va saber donar un pas al costat per posar gent amb més poder econòmic, amb més quant que pogués tirar mà d'ells per a moments difícils, però ell va ser secretari tècnic, va ser entrenador, va ser directiu, va ser tot en el Gandia Club de Futbol. I què heu heredat vosaltres d'aquesta afició futbolística, d'aquestes ganes d'estar ahí en el club? Pues, si es pot contar. Hem heredat menys del que hauríem haver heredat, pense jo. Jo et veig en tots els saraus esportius, no futbolístics sols, esportius, en tots els saraus estàs. Sí, això sí. No, ja hem volat més en el bàsquet que en el futbol, desgraciadament. Jo ara m'agradaria tornar a anar més al futbol. També és el que passa, a la meva dona li agrada molt el bàsquet, li agrada més el futbol. Me resulta més fàcil anar al bàsquet que al futbol. Però, evidentment, tornaré. Tornaré a estar ahí animant. Sí. Ahir a Nova York anem a dir-li, seguís vinculat, seguís el dia a dia esportiu del club? Sí, el dia a dia sí que el seguís, que m'entere com van i seguís les vostres emissions, tant abans com després dels partits, per entrar-me tot. Conec molt noms de jugadors. Sí, el dia sí que estic. Físicament vaig poc, però el dia sí que estic.
m'interessa molt per l'actualitat, evidentment. Bueno, pues Xavier Merí, bueno, la curiositat és que la Lliga del 1947 la va guanyar precisament el València Club de Futbol, que amb eixa propania pues, bueno, té eixa data curiosa. Això sí, la Copa del Rei la va guanyar el Madrid i ahí ja xoquem un poquet, però és el que hi ha. És la de la temporada. Jo, no sé, anècdotes, de quant era menut, pues anècdotes curioses que ara afortunadament no passen. Jo sé el que és tornar d'un camp en l'autobús dels Suors, i jo era menut i mon pare, tira't a terra! I mon pare tapant-me i les pedres passant de part a part de l'autobús, trencant totes les pedres, de totes les vides de l'autobús. Això ho he viscut jo. Això no m'ho han contat. M'imaginaré complicat, i després, no? I el nom que tenia el Gandia i el prestigi, estar amb mon pare quan jo tenia 10 o 12 anys esperant en el Mondúber que vinguera. Van vindre els àrbits davant, mon pare parant en els àrbits, i estàvem parlant amb els àrbits, ve l'altre equip, que no recordo si era l'Olímpic o l'Alcira, i l'àrbit es gira a mon pare i li diu, estos no volen guanyar avui. O sigui que el Gandia tenia un prestigi i un nom que curs, sense fer ninguna gestió, teníem ja en algun moment els àrbits ja un poquet, tenien simpatia pel club. Bueno, pues això és boníssim i això gràcies, evidentment, a aquesta gestió. Xavier Merí, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres i, com dic, enhorabona al Gandia per aguantar els 75 anys i molt agraït a tots els presidents que han mantès el club i especialment a Jesús Cendra perquè dic, sense ell, sense aquesta llavor, mon pare s'haurà perdut el seu nom en el temps i així continua viva la seva memòria. I nosaltres que ens alegrem, evidentment. Gràcies per part de tots a Jesús Cendra. Seguim, són les 3:51 minuts de la vesprada. Res, tres consells publicitaris, que ja saben que això s'ha de pagar, i seguim en Ràdio Gandia, en la cadena SER. Jugado el remate de cabeza, me ha topeado el tirón y el miedo tenía que una jugada de esas me quedase por ahí, que no pudiese reaccionar. Bueno, por suerte he podido reaccionar, me he marcado el gol y que era lo más importante. Sí, yo creo que no se puede pedir más en un momento de estos. Gracias a Toch. La verdad es que es una felicidad muy grande, increíble. Esto es para vivirlo. Vamos, no hay palabras para describir esto. Creo que la guinda no podía ser mejor. Ha sido algo espectacular. Que encima el gol lo haya marcado Marcos, pues vamos, ya es el no va más. Madre mía, impresionante. Lo mejor es que hemos vuelto a la segunda vez, que para mí es un orgullo y siempre ha sido. Pues de ese granito que tienes ahí en la espalda que te molesta y que yo tenía mucha ilusión de volver la categoría a la ciudad, creo que lo hemos conseguido entre todos y me acuerdo de toda la ciudad, de todos, porque yo creo que es un triunfo de todos. Hoy por hoy Gandía en directo desde Fomento, en el 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía, Marc Oliva. Bueno, acabamos de escuchar, yo creo que uno de los momentos también más emocionantes y más felices del Club de Fútbol Gandía, ese ascenso contra la Roda, esa Virgen María, como ha dicho tantas veces Jesús Cendra, que se apareció en forma de Marcos Estruc, aunque no creo que se parezca mucho. Perdona. Escuchábamos al propio Marcos. Hemos escuchado de fondo incluso a José Vicens, que estaba en aquella retransmisión de la cadena SER. Escuchábamos a Julio Santandreu, a Dionisio Hierro, también con la alegría del ascenso, de la recuperación de la categoría Segunda División B. Y este momento lo pongo, entre otras cosas, obviamente, porque vamos a hablar con dos también de los representantes y de los apellidos más conocidos de la historia del club. Por un lado, Marcos Estruc. Marcos, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. No el pareixes molt a la Virgen María. No sé per què ho dius. No sé. Per lo sant que soc. I Pepe Albelda, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, comencem este ordre, si us sembla. Esta pregunta li l'estic fent completament a tots. Els dos heu passat molts anys, moltes temporades, a més en diferents etapes, pel Club de Futbol Gandia. Marcos, primer a tu. Què recordes de tants, 10 anys crec que han sigut, no? 10 o 12 anys vestint la camiseta, què recordes? Què és el primer que et ve al cap? Bueno, sobretot que és on vas créixer, no? com a jugador. És el primer equip a nivell, diguem, semiprofessional que va confiar en Marcos
i del qual sempre estàs agraït i on t'has passat els millors anys de la teva carrera, no? Jo crec que això es queda ahí i és el sentiment que portes sempre dins. Pepe, la mateixa pregunta. Pues, a veure, per mi va ser una gran oportunitat, no? Perquè jo recordo que jo estava en el Llevant en segon divisió, però no estava jugant. Entonces, jo el que volia tindre una continuïtat. I me va eixir l'opció de vindre ací a Gandia i per mi va ser tot un acert. Va ser un acert i, bueno, recordo en molta estima pues, el vindre ací i en aquell entonces estava Damià Castaño de míster en segon B i l'equip anava a Chino-Chano i puguem salvar la categoria i a partir d'ahí pues, sempre que tenia opció de poder estar ací en Gandia pues, per mi encantat ser dit o al final fitxat ací. Pràcticament eres un Gandia més, bueno, sense el pràcticament eres un Gandia més. Sí, ja porto molts anys per la zona, sí, de fet estic vivint ací prop. Marcos, al principi parlàvem en Carlos Estruc, senyali Xina perquè estava sentat ahir, en Carlos, Santandreu, faci Xina perquè estava sentat ahir, estàvem parlant en Carlos Santandreu, en cert moment que dos nassos en el miniestadi, dos nassos quasi de Cyrano, es van xocar en el miniestadi i això quasi explota tota Barcelona. Sí, va ser un partit contra el Barça B, allí en el ministadi, i n'hi ha una jugada, bé, sempre la recorda, ja, que és una situació molt graciosa i el que és un poc l'atenció i el que es vivia els partits, no? En aquest moment. I n'hi ha una jugada pues, que controla el baló, encara el porter, i el defensa me fa penalti, però jo continuo perquè m'he plantat davant del porter, i amague, la penge, la toca, tot que al final el baló se n'hi. I quan pita el descans i entrem per al vestuari i comença a bramar-me diguem-me que me tenia que haver tirat. És que te tenia que haver tirat. Dic, com vaig a tirar-me si me planta davant del porter, che? Però la va fallar o no? La va fallar. I el penalti, si el fallem també, jo què sé, és el que va passar. I estàvem allà, no broma, eh? Els dos nassos xocant-se. No passava ni un fil. I els dos anem bé de nassos. I va ser una situació, a més, graciosa, que sempre la recordem i fins les nostres filles ho saben. Es coneixen elles, entre elles també, i el cabró ho va... Ahir, va fer que s'han mirat les dos. Alguna vegada ho han representat entre elles i així, saps? S'estaria bé. No, perquè ja va ser adeu, no tenim un nostre nas. Han eixit a les mares, menys mal. Pepe, qui se'n recorda? Quin moment, quina anècdota tens aixina que ens pugues contar? Que estem en horari protegit. Que es puga contar? Jo tinc una anècdota molt bona que conte sempre del camp del Gavà, on Marcos va marcar el gol de la victòria. Com no? El físio. Anàvem 1-1 i bueno, l'ambient estava molt tens allí. O sigui, diguem-nos de tot, evidentment, anàvem líders. Entonces, on anàvem nosaltres, on jugàvem, pues n'hi havia molt d'ambient així a calentet. Bueno, total, que abans del partit, el massagista nostre, mirant el camp de futbol, perquè sempre ixes al camp de futbol, veus a veure com està el camp, quines botes el poses i tal, doncs el massagista nostre, a l'eixir el camp de futbol, va tropeçar en una espècie de suport que separava la pista de l'atletisme que envoltava el camp en el camp de futbol i es va fer un esquinç. El massagista. El massagista. Necessitem un massagista pel massagista. I ara ve lo bo. Quan anem 1-1, vale, n'hi ha un córner que remata la verge, Marquitos, i bueno, mos col·loquem 1-2. I el míster César diu, n'hi ha que parar el partit, tal. Bueno, total, que Julián, que jugava en punta en ell, pues res, el primer baló que toco, després de treure del mig del camp, la para en el pit i quan sent el contacte darrere es tira a terra, queixant-se. Ai, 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 bueno, i la gent, insultamos, diguem-nos de tot, i clar, l'arbi pita falta. I aquell no s'alçava i ha enrotllat i li diu al massagista. Entra. El coixo va entrecar. I aquell entra coixejant, diu, jo...
Yo veis la situació, la grada tota enfurida, jo mirava Espín agarrat al palo i xina plorant de la risa, i jo dic, hòstia, és que una situació bestial. Jo no sé si el fisio de l'altre equip va tindre que ajudar al vostre fisio. No, no va voler, no. Es va negar. La veritat que heu viscut grans moments de la història, possiblement el moment més gran i més important de la història és ixa 99-2000, no? Ixa grandíssima temporada, els dos sou exemple i història viva d'aquest moment. Com recordeu, ja no el moment dels 20 minuts en segona, no, això me dona igual. No me dona igual, però vull dir, ho hem comentat molt, la temporada. Perquè la temporada va ser brutal. Vull dir, tot el món sabia què estava fent el Club de Futbol Gandia, però ja no així, en tota Espanya. Com recordeu aquests moments? Bueno, jo crec que ningú apostava perquè el Gandia, ni siquiera nosaltres imaginàvem que poguérem estar ahí en els llocs capdavanters de la competició. Però és cert que l'any anterior l'equip va començar molt mal, crec que fins a la jornada 11 no van guanyar el primer partit, en la jornada 11 tenim un punt. Sin embargo, la segona volta que van fer va ser una segona volta d'estar entre els quatre primers. Van quedar, al final, els que eren novenos, si no recordo mal, crec que van quedar octaus o novenos, o sigui que van fer una segona volta brutal, ja et dic, dels quatre primers. Bueno, pues això denota que l'equipet no està tan mal i que podien fer un bon grup. L'any següent, la veritat que van portar 3 o 4 jocs que van acertar molt bé en aquests fitxatges, i l'equip va arrencar bé, i clar, era un equip molt competitiu, molt solidari entre ells també, no? Tots corríem, si algú no pegava una carrera potser la pegava l'altre, sí. Era un equip rocós, difícil de batre. Què passa? Que un equip d'estos, quan estàs en confiança i t'eixen les coses, és molt difícil de batre. Nosaltres, els comentaris de rival sempre és el mateix. Diu, és que són molt pesats, és que és impossible córrer més que vosaltres. L'equip estava, i no era perquè estàvem excessivament ben treballats físicament, sinó que l'equip anava, estava en una confiança i en uns ànims brutals, no? I al final, clar, quan van passant les jornades i te veus i dalt, doncs dius, és que al final t'ho creus, no? Dius, així no m'ho guanya ni Cristo. I així n'era. Sí, sí. I així n'era. Marcos, tu has sigut un home molt important en la història del Club Futbol Gandia, i que a la vista està, per exemple, la roda, o les partits, des que ha comentat Pepe de Gavà. Què espera tu haver sigut una peça tan fonamental? Bueno, nosaltres jo crec que al final no som conscients de tot això, no? Nosaltres hem estat disfrutant de lo que ens agrada, hem intentat fer tot lo millor possible, i la història és la que el dirà on tens que estar, no? Cada un el posarà al seu lloc. Nosaltres no som conscients en aquests moments de lo que fas o lo que aconsegueixes. La gent és la que més t'ho fa valdre, no? I al final lo més bonic i lo que més ens arriba a nosaltres és el reconeixement de la gent. És el que al final ens quedem en això. És el teu peluquer? Sí. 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 Però també tinc que dir una cosa. La peluqueria serveix, a part de perruqueria, serveix... Ell fa de psicòleg de moltes persones. Ah, molt bé. D'allí hiixen moltes notícies. A mi m'agrada anar perquè cada vegada que vaig, després en la ràdio tinc una exclusiva nova. Així no és. Utilitzo la peluqueria per allà. Bueno, ja per acabar, com recordes tu aquesta temporada? A veure, jo, a part del que ha dit Marcos, el que vull afegir és que tenim una cosa molt clara, que sabíem a lo que jugàvem. I en el moment que ens desviàvem d'aquest estil de joc, el mateix míster ens ho recordava. ¿Vale? Era canyero, César? César sabia el que n'hi havia. A veure, jo recordo una bronca que em va pegar a mi en el camp de l'Espanyol B, el camp de la Caixa, de l'Espanyol B, que als 10 minuts, pues això, un camp bo, en bona herba i tal. Mos creixem, bon dia, mos creixem. Vaig intentar jugar dos balons i bueno... I quan... La paraula va ser... Senyoret, a què juguem? Però així anem a la llet i dic, vale, ja està clar. Ja sé el que tinc que fer, balons a Marcos. I ja està. La típica pregunta, això t'ha eixit alguna vegada en els 30 anys que portes de vida? No, doncs perquè ho proves avui, no? Exacte. Bueno, doncs Marcos Estruc, Pep Albelda, moltíssimes gràcies. M'agradaria parlar més amb vosaltres, li ho dic a tot el món, però és que volem que passem el màxim nombre de persones i hem d'anar tallant. Moltes gràcies als dos, d'acord? Gràcies a vosaltres. Gràcies. Anem a sentir ara, mentre canviem també de persones, a més jugadors d'esta temporada, de l'actualitat. Anem a sentir a Ximo Martínez, a Nico Schaffer i a Salva Martí.
Soy Chimo Martínez, jugador del Club de Fútbol Gandía, y vull felicitar al meu club, al Club de la Ciutat, per el 75 aniversari. Estic molt content i és un orgull per a mi pertenecer a este club i en aquest moment que complim 75 anys. Hola a todos, soy Nico Schaffer, jugador del Club de Fútbol Gandía. Felicitar a todos los miembros del club, a todos los aficionados. Es un orgullo para mí formar parte como miembro del club y como ciudadano de Gandía, pertenecer a esta entidad. Ojalá podamos conseguir en este año tan importante y tan especial ese ansiado ascenso. Y os animo a todos a que vengáis a apoyar al club, a todos los equipos de la cantera que están consiguiendo éxitos. Y todos juntos podremos celebrar muchas alegrías. Un saludo a todos. Hola, què tal? Bon dia. Soc Salva Martí i res, volia felicitar el 75 aniversari del Gandia i sobretot agrair tot el que fan dia a dia i el tracte tan cordial i tan bo que he recibit durant aquests dos anys que estic ahí a Gandia. I res, esperem aconseguir esta temporada l'ascens i anem a per totes. Hoy por hoy Gandía en directo desde Fomento, en el 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía. Marc Oliva. Bueno, seguim, són les 2 i 7 minuts. Com dèiem, acabem de sentir a Chimo Martínez, a Nico Schaffer i a Salva Martí, jugadors que tampoc volien perdre's, evidentment, este especial 75 aniversari, que recordem que és demà, però que nosaltres estem fent avui, així, en el Saló de Foment. Si algú... Estarem fins a les 2 i mig, ja queden 22 minutets. Si algú està sentint-nos en sa casa i els apeteix vindre, que poden vindre, que està el Saló de Foment obert per a tots i totes. Anem a canviar ja de persones. Jo continuo de Jaume. Avui la veritat que crec, Kevin, que podem dir que són persones molt privilegiades, perquè cada fornada d'entrevistats nous que entren són igual d'històrics, no? de la ciutat o del futbol o relacionats amb el futbol. Parlem ara, per una banda, bueno, qui no coneix, jo crec que parlar del Club de Futbol Gandia és parlar, sens dubte, de Jesús Naveiro. Hola, què tal? Segur, molt bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya un periodista molt conegut en el, sobretot, bueno, sobretot no, una de la seva part de la seva vida és en eixa etapa en Gandia Televisió també, i en l'actualitat, bueno, fent també funcions en moltes empreses, en Setmana Santa, però a mi el que més m'agrada és que té un llibre escrit que ara parlarem d'ell, Joan Estornell, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I molt relacionat, evidentment, de la història del Club de Futbol Gandia. Així és. Ara parlarem, i també parlar d'ascens en el Club de Futbol Gandia és parlar de Damián Castaño. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Present en dos dels tres grans ascensos del Club de Futbol Gandia. Això és un autèntic honor, m'imagino. Home, la veritat és que sí. Sobretot si eres de... vius així, has estat molt de temps en el club en diverses etapes, pues la veritat és que és un orgull. Comencem, si vos sembla, primer en els jugadors. Jesús, jo he perdut el compte dels anys que has estat en el Club de Futbol Gandia. 15 temporades. Pues ja està el compte fet. 15, però a mi he de dir que, a part de la gran història i del moment pletòric que has viscut en el Club de Futbol Gandia, a mi m'agradaria recalcar un moment molt puntual, i és quan el Club de Futbol Gandia està en segona regional, en la última temporada abans d'aconseguir l'ascens, si no recorde mal, parlo un poc de memòria, sente la necessitat de comptar amb un jugador veterà que conega la casa, que estiga implicat i que senga els colors. Jesús Naveiro no tenia el motiu, no tenia per què estar ahí. Realment ell estava en la seva vida ja, vull dir, podria estar allunyats, portar els seus fills, estar relacionat del futbol des de part, però tu, sense res a canvi, podríem dir, decidixes tornar a involucrar-te en eixa segona regional en el Club de Futbol Gandia i tornar a il·lusionar-te pel futbol i aconseguir definitivament l'ascens a primera. Què passa en eixe moment? Pues mira, Marc, t'agraeix la pregunta perquè, primer, perquè no sempre el recorden tot allò que has fet com a jugador i es valora més, pues, això, l'ascens, els moments agradables, les alegries, però no m'havien preguntat mai per aquest moment, i per a mi va ser molt difícil perquè jo ja ho tenia tot fet com a futbolista, jo ja tinc el meu treball, la meva família,
I això va ser pues, gràcies a César Melo, perquè jo anava als veterans a passar molt bé, és veritat pues, que intentava mantenir-me físicament bé i demés, però el Gandia estava en una situació molt crítica. Jo sempre dic que gràcies a aquest moment en el que Xesa em crida per telèfon i em diu tira-nos una mà perquè el Gandia mira com està, recorde a Jesús Sendra, que eren 6 o 7 jugadors cada cap de setmana per anar a jugar, i el Gandia estava en una situació de, pues, pendent d'un fil perquè estava a punt de desaparèixer. De fet, molta gent quasi esperava ja que desaparegués el Gandia i començar de nou. I bueno, pues, jo que forme part de la història, com bé dius, després de la cridada de Xesa, li vaig dir que podia comptar amb mi per al que volguera, començar a entrenar, era per Nadal, o no sé, gener, febrer, i li vaig dir que podia comptar amb mi sempre i quan fora per a sumar, i si veia que no estava bé, perquè avui en dia en la segona regional ja tens que estar bé físicament. Bueno, van començar a entrenar, en qüestió d'un mes, no sé, 3 setmanes, em vaig posar a jugar i la veritat és que vaig ir bé. També haver pogut ir mal, però bueno, després és anecdòtic que marcara un gol, que després pujàrem a primera regional i a partir d'ahí pues, fins ara. Però és un moment molt especial per a mi, perquè en 40 anys és difícil apostar per tornar a enganxar-te. Eh? Imagina que és més fàcil preguntar-te pel gol de Buñol. Sí, no? Clar, per això, això m'ho recordo més gent. Eh? El gol de Buñol, a més jo, que no era un jugador... No era un jugador que era, no solia ser molt golejador. Eh? Les temporades, si marcava 7 o 8 gols per temporada, ja ho tenia bé. Però aquest gol és veritat que és un gol especial per a mi i per al Gandia, clar. Damián, jo volia preguntar-te què has celebrat més, els 5 gols del Mas Palomas com a ajudante de Quique o el gol de Ginés contra l'Europa? Bueno, jo ho he celebrat en cada moment pues, el partit que estàvem jugant. Això és el que passa que... Lògicament, l'últim ascens pues, era més complicat, tenint en compte que l'equip estava format per un 95% jugadors de la comarca i teníem un pressupost molt baixet. L'any anterior havíem començat de zero i vam fer un equip de casa i poquet a poquet vam anar incorporant gent com Spin, com gent important que estava... Que anava, igual un cas com el Naveiro, per amistat, jo anava demanant per ahí llimona i van vindre tots. I van aconseguir pues, formar un grup que més que un equip era un grup i entonces tots tiraven del carro i van aconseguir l'ascens al segon intent. El primer van tindre la mala sort de tropeçar en el Barça. Efectivament, el Barça que tots han acabat jugant en primera divisió. I jo recordo que en el partit d'allà, que van perdre 3-0, la primera part mos haveren pogut fer 4 o 5 o 6. I, sin embargo, la segona part que vam ser i haver-hem pogut guanyar nosaltres parcialment 0-3, tranquil·lament, però vam perdre 3-0. En 10 minuts, en els últims 10 minuts, un saque de banda, que era a favor nostre, el van traure ràpidament, l'àrbitre que era ja anava a jubilar-se, li van omplir la bolsa de regals, i la veritat és que nosaltres ens anàvem a traure de banda i tots per callar i ens van fer gol. I després, en una altra jugada, li van fer una vaselina Spin, Juan Carlos Moreno, que per fer una vaselina Spin, telita com tenia que anar el valor. I mira, en 10 minuts ens van fer 3-0. Després així, pues, van canviar, tots nosaltres van jugar en els punyals, en la butxaca, i van guanyar, i gràcies a Arnau, al porter, que li va treure 2 balons a Xesa i un a Marcos increïbles, havíem pogut poder, per lo menos, empatar l'eliminatòria. No va ser així, però bueno, a l'any següent van poder celebrar-ho. Jesús, jo volia dir-te, pel teu carisma, jo crec que tu eres un exemple clar d'aixòs valors, de transmetre valors a la cantera. No? Què penses tu d'això? Bueno, ahí está bien. No, bueno, jo crec que el que sí poden veure els xavals que estan en la cantera és que, primer, que soc de Gandia, que no m'ha considerat mai un... Ahí està Damián Castaño, que ho pot dir... un jugador en moltes virtuts tècniques, simplement que a base de l'esforç i del treball pues, he pogut arribar al primer equip de la meva ciutat, no només poder arribar, sinó també estar molt de temps i, a més, portar el braçalet del Gandia, no? Que això implica moltes altres coses a nivell de valors. Suposa que si la pregunta anava per ahí, pues, a nivell de xaval de cantera que comença i que vol ser futbolista, pues a lo millor sí que pot veure un reflex en mi. Però ja dic, sobretot perquè he sigut un jugador, em considero un jugador que sempre he tingut una molt bona predisposició, una bona actitud, però no per ser
un privilegiat i tècnicament han passat per ací molts jugadors que són, per a mi han sigut models o exemples que no tenen res que veure en mi. Però bueno, te guardaréis que bueno, jo el que sí que tinc sí, sí. que dir en el que comenta Naveiro és que no arriba el que més té, sinó el que més vol. I ella ha sigut un jugador de constància, de dedicació, i per això han arribat. I com ell, molts de Gandia han arribat més per el treball i per la constància que per la qualitat. Perquè els millors que ha tingut jo de juvenil, desafortunadament, no, això que diuen de Déu li dona qui no vol, pues s'ha fet, és un refranero que sí. sempre... Mm-hmm. És molt, molt cert que moltes vegades qui més seu treballa, encara que no tingui aquest don, això ho hem sentit en moltes ocasions. Joan Estornell, jo volia preguntar-te, perquè així damunt tenim un exemple, una part, com bé dius, d'un llibre que conta la història del Club de Futbol Gandia, però que no podem tindre. Per ara, jo no sé. De moment. Conta'ns què és això, primer que tot. Bueno, sí, el que tenim és una part del llibre de la història del Club de Futbol Gandia. Com sabeu, pues, jo ha passat part de la meva vida professional treballant en els mitjans de comunicació i especialitzant-me en el que és el departament d'esports, de la secció d'esports. I un bon dia va caure en les meves mans un bon amic, que ja no està amb nosaltres, que era Willy Olaue. I a partir d'ahí ens van sentar i ell disposava de moltíssima informació de la història del Gandia, dels començaments, i a partir d'ahí vam anar tirant del filet, i poquet a poquet pues, van començar a escriure la història del Club de Futbol Gandia en el no llibre de moment. És un llibre prou complet en el sentit de que reflexa tot, ja no només el Club de Futbol Gandia, sinó la història del futbol, quan comença el futbol en la ciutat, en les diverses èpoques del futbol en la ciutat, quan es jugava en l'Hereta de Carbó o en la Bassa de Vivanco, i després van anar construint-se, que de fet demà celebrem el 75 aniversari, però des de que el Gandia es va inscriure en la federació. Exacte. Perquè la fundació, l'assemblea fundacional del Gandia va ser el 20 de desembre del 46 en el bar Sant Sebastián, i ahir sí. es van posar els ciments de lo que anava a ser el club. I l'estructura del llibre és una estructura molt clara en el que he tingut la sort de poder entrevistar a moltíssima gent que em veu pel carrer i em diu, i aquest llibre com ha quedat? Però gent des d'Enrique Melo, que és des de la primera temporada, en aquest any que el Gandia va començar a jugar la temporada en segona regional, en el mes de setembre, i vaig voler acompanyar el que són els continguts del llibre amb un testimoni de cada una de les temporades, fins a arribar a l'any 2012, que és quan vaig parar un poc aquest treball. Estan els que avui han passat per aquesta taula, m'imagino que molts d'ells estaran. Jesús està també per ahir, no sé si apareix, no? He sigut un dels que he dit, Joan, quan vas a treure el llibre? Per favor. Era el moment ideal, no sé per què, perquè celebrem el 75 aniversari, el primer equip està que se n'ix. Vull dir, i bueno, ahí està, la resposta no la sé encara. A veure si la sabem algú. Ah, vale. El tema està fet i és sentar-nos i veure de quina manera podríem buscar la viabilitat. El punt final està posat. El punt final pràcticament està posat. Està posat. Sols és buscar la forma viable i econòmica de poder treure això. Exacte, sí. Bueno, doncs ahí queda dit. Quina sorpresa estàs trobant? Perquè dins de tota la part que ja vas vindre heredada del fill de Guillermo Olaue, t'has trobat alguna sorpresa que no t'esperaves? Bueno, sorpreses en pots trobar un fum. A mi em va quedar molt l'atenció quan van decidir fer l'equipatge del Club de Futbol Gandia en la camiseta blanquiblava, em comentava Enrique Melo, que el que es va decidir és agarrar trossos de tela i anaven empalmant-la per a fer les ratlles. En aquell entonces no es podia pintar la camiseta. I després, pues, bueno, també experiències que jo també com a periodista esportiu he pogut viure. He pogut viure en companyia de Jesús, en companyia de tants altres jugadors que posamos a citar ara jugadors així, que bueno, seria quedar mal perquè me'n deixaria un fum fora. I ja no només jugadors, sinó periodistes, perquè no únicament periodistes d'esta època, sinó ja hi havia periodistes des de l'any 46. Efectivament, jo m'imagino que ha sigut seguríssim una feina molt complicada, però que esperem tots poder llegir en algun moment. Fem ixa crida. Quant de test ha costat? Bueno, jo crec que he perdut el compte, però si vos diguera que he estat treballant en este llibre 5 o 6 anys, no estaria, diguem-vos, ninguna mentira. Perquè el que vegeu així és una de les parts. És a dir, el llibre té una estructura de reportatges, com la història del Gandia, les vegades que el Gandia s'anava de copes, les promocions fallides... O sigui, una sèrie de reportatges que te dona una línia general del que ha sigut la història del Gandia, després acompanyat pel tema del testimoni molt important de jugadors, sí. que en compten també anècdotes, que és important,
I després l'altra, que és la típica estadística, no? És a dir, temporada per temporada, es repassa totes les temporades, en la que es fa menció, pues, totes les plantilles estan, tots els golejadors, tots els resultats dels partits, tant partits amistosos com partits oficials, i també una part molt important també que la situació econòmica. És a dir, també ha seguit un poc el fil de tota, de tota la situació econòmica del club al llarg de la història. Sols, si acabava en el 2012, el faltava a lo millor la situació econòmica més complicada. Sí, sí, sí. Que venia justament després. Però bueno, tu creus que diguem que la història del Club de Futbol Gandia i la vessant econòmica també ha estat un poc sempre un poc a la part. Bueno, pues en Sant Mal tindrà que acabar així, de veres, ho dic de cor, però jo vos emplace a que, i ho dic de veres, amb diversos de vosaltres ja ho he parlat, anirem fent entrevistes durant este 2022, setmanals, no? Rememorant aquesta sèrie d'entrevistes per al 75 aniversari, i espero que els tres pugueu passar per aquestes entrevistes en algun moment, perquè m'interessa molt la història relacionada amb el Club de Futbol Gandia dels tres. I sols em queda dir-vos moltes gràcies, Jesús Naveiro, Joan Estornell i Damián Castaño, mil gràcies de cor per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Anem a sentir ara, i canviem ja també de protagonistes per acabar, anem a sentir, per una banda, a l'entrenador actual, Adrià Ferrandis, junt al seu capità Ivan Malón, i a més també anem a sentir moments d'eixe gran ascens, d'eixa gran victòria de segona B en la temporada 99-2000. Hola, soy Adrián Ferrandis, entrenador del Club de Fútbol Gandía. Quería felicitar al club y a todos sus simpatizantes por este 75 aniversario, una fecha que hay que recordar que no sería posible celebrar si no hubiera sido por el esfuerzo de mucha gente, simpatizantes, aficionados y gente que quiere de corazón al club, y asegurar que con esa pasión y ese compromiso que ellos han demostrado, esta plantilla y cuerpo técnico va a dejar cuerpo y alma, porque en este año tan señalado el club pues pueda retomar o pueda a volver a la categoría que nunca debió dejar, que es la categoría nacional, y que vamos a dejarlo todo lo que tengamos para que así sea y continuar haciendo historia en un club tan importante. Hola, soy Ivan Malón y voy a desechar moltíssimes felicitats al Club de Futbol Gandia per el seu aniversari. Gandia campeón de la segunda del grupo tercero, en directo la sintonía de la cadena SER en Gandia. Los aplausos en directo de la gente en el estadio Guillermo Laue, y el abrazo de centro del campo de todos y cada uno de los jugadores del Gandía. La fiesta que va a seguir después en el Hotel Don Chimo de la playa de Gandía. Final del partido en el estadio Guillermo Laue. La despedida de la gente. Se acabó la liga, pero ojo que va a continuar la liguilla de ascenso. La próxima semana continuará la liguilla de ascenso a la segunda división del fútbol español. Final bonito en el Guillermo Laue. Ganó el Club de Fútbol Gandía. Gol del madrileño Jorge Rajado. Y los jugadores del Gandía que entregan las camisetas a sus familiares, a sus hijos, a sus mujeres y a sus novias. Final en el Guillermo Laue. Ha ganado el Gandía. Perdió. Lo graban Cartagena. Gandía, con letras de oro, campeón de la segunda B, Grupo Tercero. Hoy por hoy Gandía en directo desde Fomento, en el 75 aniversario del Club de Fútbol Gandía. Marc Oliva. Bueno, nos quedan 5 minutos para las 2:30. La verdad que yo no sé a ustedes, pero a mí les aseguro que esto me ha pasado volando. Me ha pasado muy rápido y no he podido estar más que a gusto. Espero que ustedes también, la verdad. En estos 5 minutos que nos restan hasta las 2:30, obviamente no podíamos cerrar el programa sin estos dos invitados. Quiero decir, son dos personas ahora mismo posiblemente los máximos representantes del Club de Fútbol Gandía en la actualidad. Jesús Sendra, presidente. Hola de nou. Parlaré en 10 vegades, y Libero Parry, obviamente no podía fallar su presencia hoy aquí. Muy buenas tardes. Buenas Libero. Tardes. Estoy lejos del nivel del presidente, pero buenas tardes. Gracias. ¿Cómo estáis? ¿Cómo va todo? ¿Qué tal la actualidad del Club de Fútbol Gandía? Bien, bien. La verdad que, bueno, bien en lo que es el general. Sí que es cierto que en los últimos partidos pues no hemos conseguido lo que queríamos. Bueno, pero eso no cuenta. Pero la realidad es que seguimos estando ahí arriba. Las sensaciones son muy buenas y esperemos que acaben así también y,
y podamos disfrutar en verano de muchas cosas, ¿no? Yo creo que vosotros, cuando tanto tú como todo el equipo entráis en el Club de Fútbol Gandía, sois conscientes de que entráis en la historia, en parte de la historia, ¿no?, de un club de 75 años. Hombre, por supuesto. Nosotros valoramos muy mucho lo que significa un club como el Club de Fútbol Gandía. Por eso la base del proyecto y el pensamiento inicial no lo entendíamos de otra manera que no fuera pues el club recuperando... No sé qué palabra decir por no parecer que está por encima de otros, pero que siga o que sea el referente como lo ha sido en su historia aquí en Gandía, ¿no? Entendíamos que eso era así y la mejor forma de reconstruir un poco toda esta situación era a partir de estar y recuperar este club por todo eso, ¿no? Y que después de años difíciles haya ahora un proyecto deportivo, se haya recuperado ese ambiente de afición, imagino que es importante también de cara a ese ascenso más que posible a tercera. Fundamental. Nosotros, va en consonancia, ¿no?, con lo que me estaba comentando Omar de un club de esta historia, entendíamos que si volvíamos a recuperar pues un poco ese aliciente, ¿no?, tanto deportivo como institucional, pues entendíamos que la gente pues iba a querer venir al campo, estar al lado de su equipo y por supuesto que la gente, los aficionados, pues queremos que formen parte de todo este proyecto. No es que queremos, es que es fundamental que la gente vuelva a querer ir al estadio, ver a su equipo y disfrutar conjuntamente, ¿no?, de todo ello. Jesús, me imagino que... Heu parlat l'altre dia en esta entrevista de la que van fer en FEM Sport, en Telesafor. La entrada de tot el grup de Líbero, Fernando, Amarilla, etc., m'imagino que també és un respiro, no?, com sol dir-se, una bolsa d'aire que dona al club per a poder seguir creixent. Efectivament, Toni, vosaltres el que vam parlar després dels anys tan roïns que van passar i van poder sobreviure, tindre ara el recolzament i l'ajuda de Líbero i el seu equip i tal, doncs ens ajuda a això que volem fer, de portar el club amunt i que torni als seus anys d'esplendor i de glòria, doncs és importantíssim, perquè la veritat és que n'hi ha que estar molt agraïts, perquè la implicació i l'aportació que fan nosaltres per nosaltres mateixos no podríem arribar ahir. Això ho tenim claríssim. I estem molt agraïts i ho considerem i ho valorem moltíssim. Ja per anar acabant, són i 28, però jo quiero volverle a preguntar, és la tercera vez que te lo pregunto esto que te voy a preguntar ahora, Líbero, y las otras dos veces me encantó la respuesta, estoy seguro que la ahora también. La primera vez que te entrevisté, yo creo que fue la primera, te preguntamos dónde veías el club en 5 años, te acuerdas perfectamente. La respuesta fue espectacular. La pandemia de por medio a lo mejor ha retrasado la historia. Te lo vuelvo a preguntar a día de hoy para que lo escuchen todos. ¿Dónde crees que estará el Club de Fútbol Gandía en 5 años? Pues en 5 años yo sí que sigo teniendo esa esperanza y cumplir ese proyecto por todo, ¿no? Por el trabajo que hacemos conjuntamente y lo que el club por sí mismo puede tener, ¿no? Entonces esperemos que esté pues en el fútbol profesional. Y si no es así, pues lo más cerca de fútbol profesional, buscando llegar a ese objetivo, por supuesto. No sé el tiempo, 5 años, esperemos que sí. Sí que es cierto que hay situaciones que pueden retrasarse, pero esperemos y vamos a trabajar para eso, claro que sí. En el 80 aniversario estaremos en segunda. Jesús Sendra, no es que nos acercamos muchísimo a las 2:30. Jesús Sendra, muchísimas gracias. Muchas gracias. Y recordar a la gente el acte de demà. Demà dissabte a les 12, partit de veteranos, Benirredrà Gandia i després celebració en la tarta, anava a dir nupcial, en la tarta d'aniversari i tota la festa que farem, els reconeixements als difunts del club, etcètera, etcètera. Vull dir que serà una festa molt bonica i esperem a tots que n'hi hagi molta gent. Libero, padre, mil gràcies, de corazón. Muchas gracias. I a cerrar, ¿no?, recordando que estamos hablando de un club que ha ganado una competición en segunda B, 3 competiciones en tercera, 1 en regional preferente, 2 en segunda regional, 2 en primera regional, que ha estado 13 temporadas en segunda B, 43 en tercera, que es un club con mucha historia, son 75 años de historia, con sus luces y con sus sombras, pero que seguro que volverán a resurgir, obviamente, esos grandes momentos y esos grandes ascensos. Muchísimas gracias a todos por estar con nosotros hoy en este especial 75 aniversario. Nos despedimos. Volvemos en un ratito a las 3:20 en Ser Deportivos. Un fuerte abrazo. Chao.